Bé, bon dia. Benvinguts i benvingudes a la sala d'actes del Col·legi de Periodistes de Catalunya. Us haig de dir que fa molt goig l'assistència d'avui. Em sembla que feia bastant temps que no veia tanta gent aquí a la sala, gairebé sense cap cadira buida. I us agraeixo que heu vingut en aquesta sisena edició de la jornada de comunicació corporativa. Una jornada que després de 6 anys, amb aquesta edició, s'ha convertit ja en una referència absoluta i que organitzem conjuntament amb l'Associació de Directors de Comunicació de Catalunya. L'objectiu, bàsicament, d'aquesta jornada és el de reunir professionals de la informació i de la comunicació per debatre sobre un tema central. En aquesta edició ens centrarem en la importància dels intangibles. Una paraula que ho pot abastar tot, però que a la vegada pot ser una mica difícil de definir. Conceptes que són invisibles a simple vista, però que són absolutament imprescindibles en el món de la comunicació. Estem parlant, per exemple, de la confiança, de la transparència, del compromís i de la reputació, que són ponts que dia a dia hem d'anar construint, hem de mantenir entre la societat i els nostres oficis, i també hem de partir de la base que no els podem donar mai per garantits. Gràcies a la transparència, per exemple, som capaços de construir aquests vincles i de constituir-los. Gràcies a la confiança els reforcem i fem que cada dia siguin més sòlids. Amb el compromís consolidem encara molt més aquestes relacions, creant comunicacions bidireccionals que alimenten el diàleg i la comunicació. I finalment, gràcies a tot això, gràcies a tot plegat, sorgeix la reputació, que aquest és el reflex més autèntic d'aquests valors i la base que sosté la credibilitat, que és imprescindible, crec que amb això estem tots d'acord, per qualsevol relació professional i personal. I més, tenint en compte que estem en un món cada vegada més complex, aquesta suma de forces és la que ens permet a tots plegats progressar i atorgar significat a tot allò que fem. Aquestes idees i aquests valors, però, es troben en un moment d'extrema vulnerabilitat. Pel que fa al periodisme, que és l'àmbit en el qual em tocaria més parlar o referir-me jo, vivim temps que són paradoxals. Un percentatge creixent de la ciutadania està evitant cada vegada més les notícies, refugiant-se en canals que sovint, que massa sovint, el que fan és no garantir el rigor al qual aporta el periodisme la seva feina, o simplement desconnectant per complet de la realitat informativa. Aquest és un dels grans obstacles per a la professió. D'aquí que jornades com les que fem avui, com les que fa 6 anys que estem donant a terme més o menys novembre-desembre, prenen tant de valor perquè ens permeten fer retrospectiva, compartir i també reflexionar col·lectivament. Divendres passat estàvem també en aquesta mateixa sala d'actes del Col·legi de Periodistes fent la quarta edició, en aquest cas, de la Jornada d'Ètica Periodística. Aquí ens vam trobar el món acadèmic i el món professional per exposar els factors que estan redibuixant el paisatge comunicatiu i conèixer quins són els estudis i les investigacions que s'estan fent des de les universitats per fer front a tots aquests reptes. Us convido, si teniu temps i si voleu i si esteu interessats, a poder recuperar aquesta jornada a través del canal de YouTube del Col·legi, perquè en tota aquella feina que es va fer i en tots aquells informes que es van presentar la setmana passada és essencial no abandonar mai l'ètica, que és l'essència d'aquella jornada. De fet, sense una pràctica que sigui ètica i rigorosa, no podem esperar que valors que són intangibles, com ara la confiança, la transparència o la reputació, es consolidin. L'ètica és la pedra angular que sosté aquests valors. Només quan actuem amb integritat i responsabilitat podem generar confiança, i així són els intangibles que avui tractem, els que es convertiran, gràcies a l'ètica, en uns elements absolutament sòlids i tangibles pel que fa a les nostres professions. Per tant, aquest matí, avui, tenim una gran oportunitat per poder explorar com el periodisme i com la comunicació corporativa, que són dues disciplines que estan perfectament connectades, poden treballar conjuntament per enfortir la confiança en aquests intangibles. El que farem, el que fareu al llarg de les pròximes hores, és reflexionar sobre com els mitjans de comunicació, com l'alta direcció de les empreses i els directors de comunicació podem contribuir a desenvolupar una societat que estigui més informada, que
que estigui millor informada i més compromesa amb els valors democràtics, que són tres perspectives que ens ajudaran a abordar aquesta confiança. Durant la jornada, per exemple, hi haurà la possibilitat d'explorar com una comunicació proactiva i coherent amb els valors corporatius pot estimular la confiança al públic i millorar també la percepció pública que tenen les empreses. També s'analitzarà com l'alta direcció pot influir en la cultura corporativa a través del seu lideratge i també a través del seu exemple per promoure una visió estratègica que generi transparència i compromís. I també hi haurà temps per examinar quins són els papers que tenen els mitjans de comunicació com ara aliats en la construcció de confiança i de fiabilitat a través d'una comunicació que reflecteixi quins són els objectius de sostenibilitat i de responsabilitat social corporativa. Tenim molts reptes per afrontar al llarg d'aquest matí. S'han inscrit més de 150 persones a aquesta jornada, la qual cosa ja posa en evidència, tant els que esteu presencialment aquí com els que us segueixen des d'altres sales, de valorar quina és la importància i l'interès que ha aixecat aquesta jornada, amb la voluntat, repeteixo, de poder intercanviar idees, d'analitzar els temes des d'una perspectiva absolutament constructiva, de compartir coneixements i experiències. Estic seguríssim que amb tot aquest programa podreu complir molts dels reptes que ens permetran evolucionar i millorar com a professionals. Moltes gràcies a totes i a tots per estar aquest matí aquí al Col·legi de Periodistes de Catalunya. I ara cedeixo la paraula a Jordi Romanyà, que és el president de DIRCOM Catalunya, el qual aprofito, i he tingut oportunitat de poder-li dir ja prèviament a una reunió que hem tingut, d'agrair-li públicament la seva confiança i el seu compromís i col·laboració en aquesta jornada. Jordi? Molt bé, gràcies, Joan Maria. Seré breu. Quan t'estava escoltant, ara al final pensava, diré allò que va dir aquell, de no hace falta decir nada más. No? La veritat és que estem supersatisfets per part de DIRCOM Catalunya de tenir aquesta col·laboració. Tot va molt ràpid, tot es transforma molt ràpidament i probablement jo estàvem pensant, i m'acompanya també la Igone Bartomeu, que està a la Junta Directiva de l'Associació, quan vam plantejar-nos aquesta jornada estàvem pensant que probablement fa 6 anys, perquè és un lligam de fa 6 anys, doncs sobre la taula el tema dels intangibles, el tema de la reputació, se'n sentia parlar, per suposar, però no era un eix central com és avui en dia en les companyies, en les organitzacions i a dia a la pròpia societat. Al final, la pota que lliga tot plegat és una paraula que surt en les jornades d'avui, que és la de la confiança. La societat requereix confiança. Confiança en les empreses, confiança en les persones, confiança per intentar assolir, interpretar i ser capaços d'encoratjar-nos tots plegats per fer que els reptes que se'ns planteja diàriament a la nostra societat, no a la nostra professió, sinó a la nostra societat, ens permeti, basant-se en la confiança, tenir una societat segurament més justa i més informada. Jo crec que avui hi ha tres potes en aquest tolet, has fet referència, Joan Maria, hi ha tres potes en les tres jornades, les tres taules, que són centrals. Una, i tenim ponents de Lutze, alguns d'ells esteu aquí davant, una és el paper dels mitjans de comunicació, no? El paper dels mitjans de comunicació com generadors d'aquesta confiança i com poden ser altaveus de la reputació de persones i entitats, no? L'altre, i permeteu que es compri cap a casa, el paper dels directors de comunicació o dels professionals de la comunicació, com som capaços de gestionar aquesta confiança i traslladar-la a una bona reputació a la resta de la societat. I finalment, i no menor, sobretot en les grans corporacions, el paper de les altes direccions. No? Per tant, jo penso que està molt ben tirat les tres taules, perquè cadascuna d'elles ens ajudaran a tenir, no?, una visió global, peça per peça, del que significa avui la reputació i la gestió dels intangibles. Insisteixo, uns conceptes que fa 6 anys doncs, no formaven part de l'eix central de la nostra feina. T'agraeixo molt la felicitació, des que vam tenir la nova Junta el mes de febrer i la Igone en este testimoni, no? L'eix central de la Junta ha estat formació, formació, formació i formació. I jo crec que aquest tema és un tema que és central també pel Col·legi de Periodistes, perquè en la mesura que tinguem professionals més formats serem més hàbils de transmetre un cert concepte de societat a altres públics d'interès i segurament doncs, tindrem la possibilitat de construir una societat segurament més transparent, més democràtica i millor. Que d'això es tracta amb la confiança i amb la transparència. No tinc res més a dir. Moltes gràcies.
Doncs ara donarem pas a la primera taula. Sí que faig un incís, que és que a banda de les tres taules que comentava en Jordi, cap al migdia hi haurà el lliurament dels Premis de Comunicació Corporativa de Pilar Casanova. Les agendes ja sabeu tots que són les que són, per tant, felicitem ara a tots els guanyadors i guanyadores i a les persones que reben premis en aquesta edició. Donem pas a la primera taula, que moderarà la responsable d'Universitats de la Junta del Col·legi, la Maria José Recoder. Bon dia, els dono la benvinguda en aquesta primera taula rodona de la sisena jornada de comunicació corporativa. Agraeixo al col·legi la confiança que ha dipositat en mi i sobretot agraeixo als nostres tres membres de la taula rodona la seva participació. Com deia ara mateix el degà Joan Maria Morros i continua dient el president de DIRCOM, realment tot el tema de recuperar la confiança en els intangibles sembla una tasca absolutament imprescindible i realment ens estem trobant amb que hi ha una certa desconfiança o molta desconfiança per part de la ciutadania respecte dels mitjans de comunicació. I per tant, el que importa és veure de quina manera aquests mitjans de comunicació, segurament no tots, han de fer tasques importants per recuperar una credibilitat que en molts casos s'ha vist perduda i també de quina manera aquesta manca de credibilitat o aquesta desconfiança de la ciutadania envers els mitjans de comunicació afecta la relació que es produeix entre les dues bandes, és a dir, entre els periodistes de mitjans de comunicació i els periodistes de la comunicació corporativa. Si em permeten, i el que faré ara serà presentar els tres ponents de la taula rodona, encara que són perfectament coneguts, alguna cosa, diguem, com obligació em correspon dir. Després jo els aniré fent preguntes, però sobretot el que ens interessa és que vostès puguin participar. I per tant arribarà un moment que les preguntes deixaré de fer-les jo amb l'esperança de que continuïn fent-les vostès. Els hi sembla bé? D'acord, doncs per ordre alfabètic comencem per la Sílvia Barroso, que ella és la directora del Món. Ella es va llicenciar en periodisme per la Universitat Autònoma de Barcelona. Va treballar durant 11 anys al diari El Punt, primer a Girona i després a Barcelona. Es va especialitzar a Girona en informació local, però també en tribunals i successos més tard, tant a Girona com a Barcelona. El 2008 ella fa un salt important cap a l'era digital, coordina primer tota aquesta part del diari Avui i després l'edició digital del diari Ara. I en aquest diari, l'Ara, ella en va ser sotsdirectora durant 10 anys. També va dirigir el mitjà local Tot Barcelona i des del 2020 és directora del diari digital El Món. Benvinguda. Gràcies. La Núria de José, que fins fa 4 dies era la vicepresidenta, vicedegana en jefe d'aquest col·legi, en aquests moments és consellera delegada de la xarxa audiovisual local. Ella també es va llicenciar en periodisme a la Universitat Autònoma de Barcelona. Perdonin que arrambi cap a casa, però jo soc de l'Autònoma, per tant això ho sentiran quan aniré repetint. I ha estat sempre molt vinculada al que professionalment el que anomenem el periodisme de proximitat. Ella va ser durant 12 anys directora de Ràdio Premià de Mar, o abans havia estat redactora d'esports a Televisió de Mataró i havia col·laborat al Crònica de Mataró.
Fins a ocupar el seu càrrec actual ha estat responsable d'actualitat a la xarxa i també va ser la responsable de coordinació i cap de projectes de la XAL i directora de continguts de Comràdio, a la qual en l'empresa es va incorporar com a coordinadora de programes el 2007. I finalment, Blas Van Nudlist, que també és de l'Autònoma, ja ho ha dit ell. Hem de ser de l'Autònoma. Eh? Bueno, escolteu, som la facultat més antiga, per tant, per aquí, això. Els que tenim una edat, diguem-ho així, o hem estudiat a l'Autònoma o no hem estudiat enlloc més. Val, doncs tenim l'Enric Sierra, que és vicedirector del diari La Vanguardia. Ell ha treballat per nombrosos mitjans escrits i audiovisuals, entre altres El Punt, El Correu Català, Cadena 13, l'Agència EFE, Televisió Espanyola i el diari Avui. Continua col·laborant a Ràdio Arenys. De fet, ahir vam veure un magnífic documental sobre la premsa local. Mitjà més allà estava allà situada, hauríem pogut començar la taula i sortia l'Enric Sierra en aquest rol de continuar dirigint després de 30 anys el programa dominical a Ràdio Arenys. Per aquest dominical va rebre el Premi RAC, el millor programa de ràdio local a Catalunya. L'any 2000 ell va ser membre de l'equip fundador del primer diari gratuït d'Espanya, el 20 Minutos, com a director adjunt i responsable de l'edició de Barcelona. I ha presidit l'Associació Espanyola de Premsa Gratuïta i naturalment en aquests moments també és membre de la Junta del Col·legi de Periodistes de Catalunya. Per tant, ja veuen que això promet. Si ens sembla, jo començo disparant, val? Perquè el tema dels intangibles sempre és un tema complicat i aquí, com es deia abans, durant molts anys sempre s'ha parlat de la relació entre els periodistes de mitjans i els periodistes de comunicació corporativa i hi ha alguns llibres sobre comunicació corporativa que es queixen o que porten per títol les dues bandes de la frontera o la, diguem, perquè hi havia una discussió important si realment el que es feia la comunicació corporativa era periodisme o no era periodisme. Jo crec que aquestes són discussions que han quedat ja molt enllà, però si els permet, jo crec que potser podríem començar vinculant la relació entre mitjans de comunicació i els gabinets de comunicació des del punt de vista de la credibilitat. Què vull dir amb això? És a dir, tradicionalment, almenys era el que explicàvem a la facultat, els gabinets de comunicació de qualsevol organització creien que un mitjà de comunicació, es fer ressò de les activitats que desenvolupaven era imprescindible per tenir una bona repercussió entre l'audiència i per tenir credibilitat. El que voldria saber si això, des del punt de vista dels mitjans, continua sent així o si realment ens estem trobant que hi ha, i no ho dic per vosaltres que treballeu a mitjans seriosos, diguéssim, però si realment ens podem trobar que hi ha gabinets de comunicació d'organitzacions de tota mena que consideren que potser no val la pena parlar amb determinats mitjans de comunicació, perquè si aquests mitjans de comunicació parlen del que fan, més que credibilitat, els enfonsen la reputació. Com ho veieu? Comença, Súria. Per ordre alfabètic. Començo jo, doncs. A veure, és que clar, depèn de com tu miris, no? Però moltes vegades els periodistes el que ens plantegem és si ens val la pena fer cas dels gabinets de comunicació de tal, segons com són utilitzats. Depèn molt de la persona que tenen al capdavant. Segons com treballi aquesta persona, institucionalment, en institucions i en corporacions, doncs saps que té una credibilitat en el sentit que no et mentirà, com a mínim, i que et donarà la informació que li convingui, evidentment, perquè no donarà una informació que no li convingui, però si es troba amb que tu li planteges un conflicte, l'afrontarà i respondrà amb coherència i amb seriositat. Però n'hi ha d'altres que no, que bàsicament el que volen és fer un control o intenten fer un control de la informació que surt. I aquí és on no funcionen les coses. Evidentment, jo també entenc que hi ha mitjans que s'hauria de
hauríem de parlar de si es poden considerar autènticament mitjans que projecten cap a les institucions una desconfiança per falta de professionalitat, però llavors és que això ja és un altre debat, diguem-ne. La majoria de mitjans que tothom reconeix com a professionals, perquè això majoritàriament és bastant clar, tenen problemes a vegades amb determinats responsables de comunicació de corporacions i d'institucions que intenten fer una funció que no és la que els hauria de correspondre. I per mi el punt del debat és aquest. Núria. Bon dia, primer de tot, i moltes gràcies per comptar amb la xarxa per participar en aquesta taula. Per al qui no ens... Faig una introducció, perquè això de Xal és com una mica estrany. La Xal és la xarxa, ens coneixen per la xarxa, i el que som és una empresa pública de la Diputació de Barcelona, que bàsicament el que fem és prestar servei al voltant de 150 ràdios i a 50 televisions locals d'arreu de Catalunya. Responent a la teva pregunta, Maria José, tens la sensació que a vegades els gabinets de comunicació corporativa no creuen que no val la pena parlar amb els mitjans? En el cas dels mitjans locals, distingiria dos àmbits. A nivell de grans gabinets de comunicació corporativa, un sí majúscul a la teva pregunta. En el cas de gabinets de comunicació corporativa d'àmbit més proximitat, un no rotund a la teva pregunta. Per què dic que sí, que tenim molt aquesta sensació? Jo crec que perquè lluitem contra un perjudici general que costa molt de destruir. Tenim la sensació, i després si no en el debat ho parlem, però que en general des dels grans gabinets de comunicació, quan els truca un mitjà local, tenen la sensació que té un àmbit de difusió molt petit i a vegades que potser no té un estàndard de qualitat prou notable com per prestar-li atenció. I jo, sincerament, jo no us demanaré que confieu en els mitjans, només us demanaré que feu un esforç de conèixer-los una mica més, els mitjans locals, perquè us adonareu que hi ha àmbits, aquí hi ha alguns gabinets de comunicació amb els que hem treballat, que la hiperespecialització, la hiperlocalització del target us pot ser molt interessant per refondre segons quins missatges. Aquesta és la primera. I després que ràdios i televisions locals en els últims anys han fet un estàndard d'homologació en la qualitat que són equiparables a qualsevol altre mitjà. Tant és així que en el cas de la xarxa, per exemple, nosaltres coproduïm programes informatius que s'emeten per tot Catalunya en base al treball conjunt de totes aquestes ràdios i televisions. I no només això, sinó que diàriament, mitjançant convenis que tenim amb Ràdio Televisió Espanyola i amb TV3, estem intercanviant aquestes informacions. Per tant, jo us demanaria, als qui encara no coneixeu aquest sector, que feu aquest esforç de conèixer-nos, perquè estic segur que és el que dèiem de la confiança. Quan ens conegueu una mica més, estic segura que podrem trencar una mica aquest àmbit. Pel que fa a l'àmbit més dels gabinets de comunicació, més de la mal usada paraula de territori, no? Els que treballeu en un àmbit més local, aquí la confiança és absoluta, perquè és que els mitjans locals no es poden permetre que no sigui així. No ho pots fer malament, i això l'Enric ho sap molt bé en el cas d'Arenys. Per què? Perquè no és el mateix, i tots ho sabem, que et truqui, rebre una trucada de queixa d'un gran mitjà, que a la cua del forn et trobis amb el responsable del gabinet de comunicació. Per tant, en aquest àmbit sí que és una confiança que es basa molt en la confiança personal, del tu a tu, i a més també en una confiança de l'experiència, és a dir, mitjans locals ens en guardem prou de fer-ho malament perquè sabem que és pan per avui i hambre per a mañana. Sí, gràcies i salutacions a moltes cares conegudes. Per no repetir-me amb el que han dit les meves companyes, jo incidiria en un tema que jo crec que ara és el tema per nosaltres central, i és la desinformació. Els mitjans de comunicació estem també amb l'ull de l'huracà en relació a la credibilitat que tenim o no. I almenys des del nostre punt de vista, des del diari i del meu cor petit al meu poble, intentem recuperar aquesta credibilitat fent bon periodisme. I fer bon periodisme és anar als clàssics, és el contrast, és intentar ser honest i que la informació que donis sigui veraç. Llavors això ara està en crisi també, perquè ja sabeu que no només hi ha mitjans, sinó que hi ha xarxes socials i qualsevol persona i no persona
ara hi ha robots que generen informació que no pot ser, que o és falsa o no és del tot certa. Llavors, aquí hem de posar tot el focus. I llavors, la pregunta que se'n deriva és si ens hem de creure també el que emeten les corporacions i les institucions a través dels seus gabinets de comunicació. I aquesta és una pregunta que sovint no ens fèiem i que ara ens hem de tornar a fer. És a dir, hem de tornar a posar en qüestió també les fonts oficials. I no perquè no siguin creïbles, sinó perquè malauradament estem veient en els darrers temps, ara recentment amb la Dana a València, però en molts altres casos, que no ens acaben de dir la veritat. Llavors aquí s'ha d'establir efectivament un vincle de confiança i diria fins i tot de complicitat. La confiança s'estableix molt en la persona, tu t'has de creure que aquella persona t'està explicant la veritat, o si més no, que et digui, mira, això no t'ho puc explicar, però el que ja no és tolerable és que t'enredin, perquè llavors aquí es trenca tot. No? I llavors això ho trasllado en tots els àmbits, però la feina de les redaccions ara mateix, i almenys pel que a mi em toca i a la meva responsabilitat, als meus redactors i redactores, jo els hi tinc dit que no us creieu res, no us creieu ni tan sols la font oficial ni el cap de premsa més reputat del departament de no sé on, perquè segurament, malauradament, hi haurà alguna cosa que no ens acaben de dir del tot. I al final nosaltres no ens devem a les corporacions ni tampoc a les institucions, sinó que ens devem als nostres lectors i a la societat. I si nosaltres no ho fem bé, ens assenyalaran a nosaltres i no a aquell que ens ha enredat, perquè la nostra feina justament és treure el gra de la palla. I després, si voleu, us posaré un parell d'exemples que jo crec que s'expliquen molt. I els pots posar ara. Sí? Doncs mira. No perdem el temps. Dos exemples molt... Un és tontet, però l'altre és greu. Començo pel tontet. Li donen un premi a una petita institució dins de 51 premis més. Llavors, un mitjà de comunicació demana al premiat, que és una institució pública, si pot intervenir per felicitar-lo. Va dir, escolta, doncs, et volem felicitar perquè t'han donat aquest premi i com tal. Resposta d'aquest interlocutor. Permeteu que no doni més detalls perquè després poden haver represàlies, com diré en el segon exemple. Resposta. Ja saps que no puc parlar si no em donen permís del departament. Però escolta, però si és per un premi. Bueno, ja ho saps. Permís al departament, el departament dos dies, però què li preguntaràs, per què li has de fer tal, sobretot no li preguntis d'això. Increïble. Bé, al final es va fer i naturalment li vam poder fer les preguntes que ens va semblar. Però va costar com una setmana entrevistar una persona que l'havien premiat. No és que l'havien condemnat a mort. Val. I el segon exemple, i aquest sí que és molt greu. Una informació publicada en el diari, el nostre, d'una cosa que és positiva, sobre energia, no és elèctrica, i que estava publicada en un web oficial d'un govern. O sigui, no vam descobrir la sopa d'all ni els papers del Pentàgon. És simplement que alguns periodistes tenim el costum de fer de rateta de biblioteca i mira, ostres, i això? En el setè plana d'aquesta web hi ha això, aquesta informació vinculada a un tema de futur, ho agafem i llavors què fem? Doncs escolta, fem la trucada pertinent abans de publicar-ho, perquè la informació ja era pública. Bé, aquesta persona amb la qual nosaltres parlem, posteriorment a ser publicada la informació, ha estat expedientada amb un mes de sou i feina per haver parlat amb nosaltres. Perquè resulta que el seu cap
considerat que aquesta informació no havia de sortir quan estava publicada en el web d'aquesta institució. I perdoneu per no donar més detalls, perquè ja sabeu que com que les coses van mal dades a vegades puguin tenir. A l'hora del cafè. Exacte. Bé, doncs, de rècord i cinc micros. Doncs això són dos exemples del que estic dient. Per tant, bueno, posem foc en això. En algun moment us trobeu que heu de convèncer els periodistes dels gabinets, els responsables de gabinets de comunicació, d'institucions, que sou un mitjà fiable, que val la pena que confiïn en vosaltres? Perquè, és clar, si entrevistes algú i després l'expedienten, i ets la vanguardia, vull dir que no ets allò una cosa inventada no sé on, com funcionen les coses ara? És a dir, abans se suposava que hi havia com una mena de confiança mútua. Ara això s'ha trencat? Home, aparentment sí. Aparentment sí. A veure, els mitjans de comunicació no han vingut aquí a fer homenatges als entrevistats ni a fer homenatges cada dia. Vull dir, els mitjans de comunicació expliquem notícies. I malauradament, algunes vegades les notícies no són bones. Ahir mateix va passar una altra cosa d'un lloc molt rellevant de Barcelona que va tenir un problema de seguretat. No? I llavors el periodista m'ho explica i jo li dic, escolta, no deixarem de publicar això. El que ha d'entendre aquest lloc és que això ho hem d'explicar, però ho hem d'explicar amb el màxim rigor possible, no fent safreig, però el que no podem fer és el que ens demanen que no ho publiquem. I això ho ha d'entendre el cap de premsa que ho entenia, però ho ha d'entendre el propietari i ho ha d'entendre tothom, que la notícia no es pot amagar, la notícia sortirà. El que hem de fer és intentar que surti de la millor manera possible. I si tu tens la confiança en el mitjà, i el mitjà treballa d'una manera rigorosa, doncs aquí és on s'estableix el pont. Núria, fa un moment tu parlaves, feies una gran defensa de tot el que són mitjans de comunicació de proximitat, reclamant que les grans corporacions han de confiar en vosaltres, o com a mínim us han de donar canxa, diguem, per publicar. Tu creus que si no ho fan és només perquè creuen que l'audiència és petita, i en alguns casos certament és així, o perquè pensen que des de la premsa local no es fa bon periodisme? No, jo la sensació, i no dic tots els casos, i ara posaré dos exemples que mai ha estat així, però jo crec que és una tens molt la sensació que t'ignoren directament. És que moltes vegades és que et contestin, et donin resposta o et donin una entrevista, no? I això és greu, jo crec, en el cas dels privats, però especialment quan parlem d'institucions públiques, doncs això no hauria de passar, no? Jo crec que al final és uns i altres, una mica en relació al que deia l'Enrique, que siguem conscients de quin paper tenim cadascú. I el del Gabinet de Comunicació Corporativa és un, i el dels mitjans de comunicació és un altre. Però que al final, això és com quan vas per una carretera, no? Si poses les llargues, veus el camí més clar, no? Doncs al final, si poses les llargues, veus que uns i altres hem d'acabar garantint el dret a la informació dels ciutadans. Per tant, fem-nos-ho fàcil. I sabent que cadascú en un primer terme té un objectiu diferent, al final hem d'anar confluint en un objectiu comú. Per tant, no ens posem entrebancs. Fem-nos-ho fàcil, sabent, doncs, cadascú a on està. I sobretot, no vulguem usurpar uns el paper d'uns altres. I ho dic perquè això en el món local a vegades pot haver-hi temptacions de què passi. Jo deia que, per tampoc criminalitzar, permeteu-me que posi dos exemples concrets de dues persones que jo sempre dic, de grans corporacions, que jo sempre dic, quan jo estava a Ràdio Premià de Mar i trucava, sempre es posaven al telèfon. Un, jo crec que coincidirem tots, que és l'Antonio Carmona de Renfe. És una persona que és igual que el truqui Ràdio Premià de Mar que Catalunya Ràdio. Quan passa alguna cosa, es posava el telèfon. I si perquè... em permets interrompre, la línia del Maresme mereix que l'Antonio Carmona es posi el telèfon. Però és que és igual, accident de Viladecavalls, el truques i es posa el telèfon. És un exemple d'una persona que ja no es dedica. Un altre, ho dic, el cito perquè està a la sala, que és l'Oriol Ozan. Sempre que el trucaves, l'Oriol, hi era. I és igual que sigui Ràdio Premià, i és igual que sigui Catalunya Ràdio. Bé, doncs, per què? Perquè al final l'usuari, visqui on visqui, té el mateix dret a tenir informació. I per tant jo us demano aquest esforç i aquesta sensibilitat. Sílvia, abans ho comentava el degà, de fet el baròmetre Edelman
que és el que mesura el nivell de confiança de la ciutadania, està reflectint cada vegada més una desconfiança enquistada de la ciutadania vers els mitjans de comunicació. De fet, el Degà deia, a la gent no ens agrada llegir notícies sobre segons què, que, encara que sigui un problema autènticament real. Aquesta crisi, si en podem dir així, de credibilitat dels mitjans de comunicació, es reflecteix també en el gabinets de comunicació envers vosaltres? És a dir, vosaltres creieu que heu de fer alguna cosa com per conquistar, cometes a conquistar, en algunes corporacions que han decidit que no val la pena passar les notícies als mitjans de comunicació perquè amb la seva web, amb les seves pròpies canals ja en tenen prou i així ells controlen completament la informació? Perquè tu has començat parlant de que volen controlar la informació dels mitjans i que els mitjans no ho podeu... Sí, no, és que en general hi ha una por moltes vegades en no poder controlar el missatge, que s'escapi d'alguna manera, que els perjudiqui. I això és com l'arbre que no deixa veure el bosc, no? S'equivoquen moltes vegades amb això. Després també hi ha, en alguns casos, hi ha menysteniment. Si no ets un dels grandíssims mitjans, simplement no creuen que valgui la pena esforçar-se a respondre't. Perquè llavors tu has de fer. Si tu has fet la trucada i has insistit, tu no pararàs un tema perquè no t'està responent una de les parts implicades perquè no li està donant la gana. Això també ho han de tenir clar. Fa poc, ja que l'Enric es veu un cas i explicaré un altre, un ajuntament petit, que no és, un dius, no, és que tenen 10 persones en el gabinet de comunicació. No és així, però els van trucar per una qüestió, tampoc era molt transcendental, no era un tema molt gran, però un tema d'un conflicte, per un tema ecologista, d'un camí de ronda i tal, i bueno, volíem saber la visió de l'Ajuntament. És que potser l'Ajuntament estava d'acord amb els que denunciaven el cas, potser estava a la banda, per dir-ho de manera molt simplificada, dels bons. No és que tinguéssim intenció de criticar-lo, és que no sabíem què pensava l'Ajuntament ni què pensava fer amb allò. No va haver manera de parlar amb ells. Vam trucar i ens van adreçar al gabinet de comunicació. El gabinet de comunicació ens va dir: envieu, demaneu per mail. Això és a més l'última moda. No sé, els telèfons, estem parlant amb dues persones, no? Envieu per mail, ho volen tot per escrit. Vale, no hi ha problema, t'ho poso per mail, però jo primer truco i t'explico, em presento i et dic què estem fent, o sigui, una mica per crear el clima de confiança. Perquè el mail és molt fred, diguéssim, no? Van passar els dies, no responien, vam continuar trucant i va arribar un punt que ja no agafaven el telèfon. Llavors, la telefonista, que devia tenir instruccions, perquè no crec que fos collita pròpia, i si és collita pròpia, no sé, que vigilin què fa, la telefonista de l'Ajuntament, no del gabinet de comunicació, quan li vam dir, és que fa dies que intentem que ens contestin a un correu que els vam enviar i no hi ha manera, i li va dir, literalment al redactor, si haguessin tingut interès a contestar-te, ja ho haurien fet. No hi ha més llamades. I vaig dir, bueno, doncs això, explicarem el tema i explicarem aquesta trucada. Ho sento molt, perquè això, com s'entén? Clar, això, diguem-ne que clar, els vells, diguéssim, que ens hem d'esforçar a fer entendre als joves, periodistes joves, que tota informació s'ha de contrastar, sobretot quan hi ha conflicte, no pots donar només la informació d'una part. I arriba un moment que diuen, és que no em diran res, perquè ja ho saben que no diran, és igual, has de trucar igualment. I si no et diuen res, ja ho direm que no volen respondre, però tu has de trucar, perquè no es pot perdre el mètode, diguéssim, perquè és per deontologia, i no només per deontologia, sinó perquè moltes vegades, al final, que sí que contesten, perquè no sempre no passa, evidentment, diu, ah, doncs mira, m'ha dit això, allò, ho veus com valia la pena, ho veus com és interessant, però clar, quan et trobes amb aquestes barreres, que moltes vegades és barrera de, uf, m'estalvio un problema si no et responc. Això és constant.
No crec que sigui desconfiança per un mitjà en concret, sinó, bueno, en general, no em vull ficar en merders, no vull parlar, no tinc massa feina, no m'interessa, no ho sé. També haig de dir que el que deies al principi d'aquest estudi, que reflecteix la falta d'interès o de credibilitat o de confiança de la població respecte als mitjans, que és una cosa que respecte als mitjans i respecte a les institucions i respecte a tot. És a dir, hi ha una crisi de confiança de la població respecte al sistema en el seu conjunt, de les companyies subministradores de serveis, dels governs, dels mitjans, dels bancs, de tot. Per alguna cosa passa això, o sigui, hi ha un problema que és molt profund i que no és només, no afecta només els mitjans. Els mitjans en el nostre territori hem de procurar que la visió que tenen sobre nosaltres canviï, però clar, és que és una crisi global de credibilitat. Fa un moment, Sílvia, tu comentaves que ha canviat fins i tot la manera de relacionar-se. Si la gent no vol parlar per telèfon, enviem un mail. Des de l'avantguàrdia o des dels mitjans locals, heu notat també que la relació, és a dir, hi ha mecanismes nous o diferents de relació, quan abans potser hi havia una relació molt més personal, que sovint, si em permeteu, els periodistes de mitjans es podien permetre ser una mica disciplins amb els gabinets, perquè clar, com que tots els gabinets volien parlar amb tots els mitjans de comunicació i col·locar cometes les notícies, doncs bueno, ja que es posessin a la cua. En aquests moments les tornes han canviat, és a dir, potser a vegades els mitjans realment, la Sílvia ho explicava, però els altres us trobeu encara que això pot passar? Bé, una mica, però jo també ara, per no ser tot crític, jo he notat un canvi, com que els que som més veterans hem viscut, doncs jo he viscut una evolució i he vist una evolució positiva en les corporacions, sobretot des d'ençà que van entendre que havien de contractar periodistes, perquè quan un periodista entén l'altre periodista i entén que ha de fer una notícia, que l'ha de fer avui, que no s'ha d'esperar un mes, que està buscant un titular, que a més ara amb l'urgència de la web, doncs no per avui sinó per ja, que necessitarà una imatge, que necessitarà un tall de veu si és per la ràdio, que necessitarà una imatge si és per la televisió però també per la web. I llavors això, si a l'altra banda hi ha un periodista, això s'entén molt millor i la interlocució doncs flueix. Jo aquí crec que sí que hem fet un salt molt bo i aquí hi ha hagut una gran millora. Però llavors és quan no t'acabes d'explicar això del mail. Bueno, posa-m'ho per mail. Escolta, Papito o Maria, si tu i jo ens coneixem des de fa 30 anys, que m'estàs demanant un mail, de què anem? Llavors aquí és quan s'interpreta, i no cal interpretar-ho perquè quan hi ha la confiança t'ho diuen, és que clar, el gerifalte de torn ara vol tot per escrit i ara vol que tal i que consti i que tal. Llavors aquí ja no només els mitjans, també els periodistes que estan treballant amb les corporacions han de fer una gran pedagogia. I aquí, llavors ara llenço la pilota, això està molt bé avui perquè aquí ens compartim les desgràcies i les penes, però qui hauria d'estar assegut? Els CEOs de les companyies i els CEOs o els directors generals polítics que maneguen aquestes institucions, perquè entenguin que no estem aquí jugant, no estem aquí perdent el temps, estem complint amb un mandat social i amb un dret que té la ciutadania de la informació i estem servint això. Vosaltres i nosaltres. Per tant, si ells, els qui manen, els qui ens diuen, escolta, que sigui per mail i tu no contestis i mareja la perdiu, a veure si no surt, que titulin per aquí i coses d'aquestes, no ens en sortirem. Per tant,
la propera jornada d'aquesta igual estaria bé que féssim una fila zero d'alguns d'aquestes responsables que entenguin aquestes qüestions que són molt simples i que ens ajudarien a tots, a vosaltres i a nosaltres, a que acomplim aquest mandat social de que la informació ha d'arribar a la ciutadania a les millors condicions possibles. Jo, si em permets un moment, al fil del que està dient l'Enric, hi ha una cosa que en les institucions em sembla especialment preocupant, que és que institucions públiques, que els equips de comunicació pensen que treballen pels que manen, que són els que efectivament qui els ha posat, però a vegades els he de dir, no, tu treballes per la ciutadania. O sigui, la informació que tu controles és una informació a la qual els ciutadans tenen dret, amb la qual cosa no, això no és, no va de fer content al teu jefe, però clar, humanament és normal, és comprensible. És a dir, clar, no vol tenir embolics, no vol que les bronquin, no vol tenir conflictes amb el seu jefe, i això és difícil de resoldre perquè hi ha un factor humà que és totalment comprensible, i però clar, tu els has de recordar, però escolta'm una cosa, és que estàs ocupant a un lloc públic amb una institució que té unes obligacions de transparència. I no tot s'ha d'acabar amb demano per transparència, perquè vaja, no acabaríem mai. Jo sobre l'efecte mail diria que també, per ser honestos, hem de veure que en els últims 20-30 anys les necessitats de comunicació s'han incrementat per 1000. I això també ha fet, doncs, que el volum d'informació que es mou i que la gent demanda i la complexitat, la sofisticació, ha canviat molt. I això ha fet, doncs, que moltes institucions, fins i tot les més petites, com deia l'Enric, han hagut d'habilitar departaments de comunicació corporativa. Sí que és veritat que l'evolució d'aquests anys, hi ha, per exemple, l'exemple del Jordi Grau, el president de la demarcació de Girona, que ha viscut molt el periodisme local en tot aquest temps, sempre diu, home, hem perdut aquella capacitat de parlar directament amb la font, no? És evident que això s'ha hagut de perdre també per això que deia abans, no? Però sí que jo crec que això no és menor, aquesta reflexió. Per què? Perquè quan al final tu tens una relació més directa amb aquella persona, interpretes més els matisos que hi ha en la comunicació, que són fonamentals. Què passa amb un WhatsApp? Això ens hi hem trobat tots a nivell particular, no? Envies un WhatsApp a algú i et respon, estàs enfadada? I dius, no estic enfadada, però simplement no puc, no? Expressar la riquesa de matisos que acaben d'articular el missatge, no? Per tant, ja sé que a vegades és molt difícil, no?, que l'alcalde estigui tot arreu, o que, però sobretot en els gabinets més petits, jo crec que val la pena que penseu en això, en trobar espais on es pugui establir aquesta confiança personal de saber interpretar una mica que pugui haver aquest context del missatge i no el missatge directe, que és el que al final acaba passant en el mail. No? En el mail et perds tota aquesta riquesa. De totes maneres, si tu tens una primera conversa i després et diuen per concretar, posa-m'ho per escrit, a mi no és que em sembli malament, el que em sembla malament és que tens la sensació que no t'estan escoltant, que et diuen, però posa-m'ho per escrit, i després no el contesten. Per què m'ho has fet posar per escrit? És aquí on o sigui, no és tant una discussió sobre el mètode, sinó sobre el fons, i el fons és que no volen controlar, que no volen dir, que no volen respondre segons què. Llavors aquí és on es trenca la confiança. Gràcies, Sílvia. Jo crec que és el moment de donar la paraula a la sala. Algú vol fer alguna pregunta? Una crítica? Una defensa? Sí. Tenim micros? Sí. Segur que tenim micros. La Cristina Salvador. Molt breu, Jo escoltava la conversa i us identifiqueu? Ah, perdó, Cristina Salvador, de Oz i del Col·le. Jo escoltava la conversa i em recordava les mateixes converses que portem 20-30 anys escoltant, i jo crec que han canviat molt les coses en els últims anys, i han canviat significativament, i m'agradaria també que vosaltres en parléssiu. Segurament aquestes anècdotes, no? L'anecdotari que heu explicat són certes i que hi ha molt praxis per part de tots els col·lectius a tot lloc, i que tots hem d'aprendre molt i hem de tenir molt clar codi deontològic i el nostre ofici, i tots hem de treballar-hi moltíssim. Però és veritat que hi ha hagut una tendència molt forta en els últims anys a les corporacions a una exigència molt forta de transparència, i que avui dia no comunicar no és una opció, que aquesta mala praxis penalitza moltíssim,
I també, Sara, us voldria preguntar, si vosaltres us sentiu, que una mica les normes de joc en clau dels mitjans de comunicació han canviat una mica en sentit clickbait mana, intel·ligència artificial afecta moltíssim, i des dels gabinets de comunicació, els periodistes corporatius, ens estem trobant que les regles de joc han canviat bastant en els últims anys i que abans un off the record es respectava, que abans les informacions es contrastaven, i ara, i jo us diria, no sempre serà perquè no contesta d'altra banda, ara ja ni es prova molt sovint, molt, molt sovint. Llavors, en clau autocrítica també, perquè està molt bé que ens anem dient, no?, què podríem fer millor tots, però també com podríeu des dels mitjans de comunicació treballar perquè dret social que hi ha a la veracitat també ho milloreu? Què es pot fer a les redaccions perquè el clickbait no sigui tan rellevant i no es canvien titulars en clau de que siguin paraules més llamineres de cara, doncs, a la indexació social a xarxes i a internet? És a dir, també si podeu donar una mica aquesta visió de com heu vist vosaltres també que l'ofici en clau de mitjans està una mica en qüestió i això afecta la credibilitat no només de les empreses o institucions que se'n veuen reflectides, sinó en general social. Com ho veieu? Jo agafo el guà, és a dir, que els mitjans ho fem tot perfecte, no és veritat, cometem errors com tothom, i ara parlo jo particularment del nostre diari. Nosaltres extremem molt totes les precaucions abans de publicar una notícia, entre altres coses perquè som molt conscients que publicar una notícia a La Vanguardia té una repercussió molt gran, i no per res, per la seva pròpia audiència, i per tant això ens responsabilitza de fer les coses bé. En el passat vivíem molt de l'audiència, ara parlo de la part digital, perquè el model de negoci estava molt basat en que qui tenia molt volum d'audiència doncs sortia bé a la foto de la publicitat, no? Però la bona notícia per mi és que això s'està trencant, i aquesta necessitat de fer tant l'audiència, o almenys en el nostre cas hem virat, també ho ha virat el país en aquest sentit, que és que ja no ens fixem tant en l'audiència com ens hem orientat a fer quants més subscriptors possibles tinguem millor. I això és un canvi de paradigma, és a dir, el subscriptor no se subscriurà per un titular més llampant, se subscriurà perquè aquella informació que li estàs transmetent sigui realment vàlida. I això ens obliga a nosaltres a fer-ho encara millor, més rigorosos encara, i ens decanta tota aquesta altra via, que continua sent important però cada cop menys important. Per tant, jo crec que anem en el bon camí. Sí, pel que fa a mi, clar, els mitjans estem en una situació ara mateix, els que som només digitals, en què, per dir-ho d'una manera, hem perdut el control de la distribució dels nostres continguts. Ara ja no decidim nosaltres si enviem furgonetes a no sé quins quioscos, sinó que hi ha uns senyors a Califòrnia que van toquitejant l'algoritme de Google i fan el que els dona la gana. Llavors, què és el que podem fer nosaltres? Doncs prendre decisions respecte a això. I efectivament hi ha hagut uns canvis darrerament en què ha arribat un punt que no pots obsessionar-te amb l'audiència, perquè llavors arribaries a uns extrems que fan vergonya. I ho dic, i aquí sí que hi ha una frontera clara entre uns mitjans o uns altres. És a dir, una cosa és un titular atractiu, perquè tampoc és comprensible que no fem titulars anodins pensant en la font, hem de pensar en el lector. Però això és una cosa, i l'altra cosa és el clickbait, que és directament enganyós. Jo, mira que ja tinc més anys que un lloro, com diu el meu jefe, i us ho diu d'ell mateix, però jo m'ho aplico a mi també, i porto anys en això i conec el pati, no? A Catalunya ens coneixem tots. Però encara caic. Fa poc, un dia, un dissabte, em va saltar un avís d'aquests de Google, que això vol dir que és una notícia que ha triomfat a Google i en fan una alerta d'aquestes, que deia alguna cosa així com
la Déu més inesperat de Toni Cruanyes al TN. I jo, la mare de Déu, ens ha passat per alt una notícia? Què ha passat? Però com pot ser? Com és que no ens vam enterar d'això? Ja m'estava cabrejant i anava a trucar a no sé qui. I llavors, al mitjà que era, ja m'hauria d'haver alertat. Però vaig caure en la trampa i vaig clicar. I després resultava que el que estaven explicant és que s'havia acomiadat un realitzador del TN Vespre que se n'anava al programa de Grasset. I vaig dir, és que com pot ser? O sigui, on estem arribant? O sigui, jo em nego rotundament. És que jo vaig compartir amb el meu jefe, el Salvador Cot, l'editor del Grup Món, i li vaig dir, mira, has vist això? Jo això em nego a fer-ho. O sigui, me'n torno els bolsos, que és el que feia jo quan estudiava, que no hi ha bolsos. I jo, per aquí no passo. Dir, no, és que això, evidentment, no hi podem entrar, no podem passar per aquí. I a nosaltres ens ha caigut l'audiència en l'últim any, però és igual, o sigui, no farem aquestes coses. Perquè és que si no, no tenim sentit. No, per què hi som? No serveix de res. Si et serveix, totes les facultats que tenen estudis de comunicació a Catalunya, juntament amb el Col·legi de Periodistes, van signar un document, un manifest, que era precisament en contra del clickbait, els pescaclics, i per tant per conscienciar els estudiants i el professorat que això no s'ha d'estudiar, que això no s'ha de fer i que això va en contra de tota l'ètica periodística. O sigui que la teoria ens la sabem. Després, i els que ho fan també ho saben, la teoria la saben, sí, però... Bueno, és gratis no aplicar la pràctica. Llavors aquí, no sé, és que me recordo que li vaig dir al còtic, és que això és de denúncia al Col·legi de Periodistes, i va dir, ui, però si fan coses molt pitjors. I vaig pensar, bueno, sí, és veritat, el que passa és que m'he enfadat perquè jo m'ho he caigut, bueno, a la trampa. Un s'enfada quan xof. Núria, no sé si vols afegir alguna cosa. Bueno, aquí jo per ara em faré una mica la xula, però us diré que nosaltres som ràdios i televisions locals i clickbait no en tenim. O sigui, que jo crec que és dels pocs sectors del periodisme que no hi és. Sí que una mica en relació al que dèieu, i jo crec que lligat al tema de la confiança i precisament el que comentaves, Cristina, hi ha una cosa que nosaltres tenim, com que ens costa tant, tenim molt clar que quan tenim l'oportunitat no ho podem fer malament. Llavors, per nosaltres hi ha una cosa que és bàsica i que jo crec que és un valor associat directament a la credibilitat, que és l'honestedat. I nosaltres treballem molt l'honestedat en dos aspectes. Un, tot el que són rutines de producció. I jo crec que aquí sí que els gabinets de premsa podeu, els gabinets de comunicació corporativa, perdó, podem posar-nos molt d'acord, que és establir els pactes previs a quan passen les coses, que respectin, sabent on està cadascú, però sí que nosaltres tenim sagradíssim respectar coses tan absurdes, si voleu, però que són tan importants, com respectar horaris, respectar acabades de durada d'entrevistes, respectar temàtiques de les quals doncs pactem que això, doncs, precisament per generar aquests off, que a vegades els off no cal que sigui un gran off, sinó que simplement establim, mira, hi ha això, però de moment encara no. Per nosaltres això és sagradíssim, perquè sabem que si ens equivoquem amb el que ens costa que ens facin cas, si ens equivoquem, no hi torna a haver segona oportunitat. Per tant, treballem molt, i no ho dic per dir, però és que és així, treballem molt tot el que és l'honestedat en els processos productius, que insisteixo són molt importants, i després també en el que està sortint constantment, que és el tractament de la informació i la deontologia. Jo vaig estar fa 2 anys en aquesta mateixa jornada i la veritat és que vaig sortir molt contenta del compromís que hi va haver, de que allò que dèiem abans dels uns i els altres, no, tots compromesos amb un mateix codi. El que deia abans, si al final allà on hem d'arribar és comú, ens posarem d'acord. Antoni. Sí. Doncs Antoni Rodríguez d'Intermèdia, val? Periodista. Aleshores, abans de res, doncs, agrair-vos a tots quatre la qualitat de continguts d'aquesta taula rodona, especialment a tu, José, com a conductora i moderadora. I dit això, doncs, intentaré, més que preguntes, fer un comentari. I n'hi haurà un per cada un. I no hi estareu d'acord, segurament, però aquí està la gràcia. En primer lloc, Enric, tu explicaves la teva segona anècdota, explicaves un cas que a mi se'm fa molt difícil deixar de sospitar que aquí darrere no hi ha una història que va més enllà de l'anècdota. És a dir, se'm fa molt difícil pensar que un senyor doncs perd un mes de sou i de feina perquè ha fet aquesta acció, diguem-ne, doncs, en relació doncs, amb un mitjà de comunicació com el que tu representes.
crec que aquí hi ha una història. Una història que a mi m'inspira especialment i que m'agradaria conèixer. I que potser... Ja te l'explicaré. M'agradarà, m'encantarà. I a més també m'agradaria que la conegués, ara jo no sé si encara existeix, però havia existit aquí al Col·legi de Periodistes, havia existit una comissió de defensa, no? Existeix encara? El Consell de la Informació de Catalunya, vols dir? No, hi havia una comissió de defensa, sí. No sé si encara hi és. No hi és. Tampoc és que en aquell moment se l'ha vist de gaire, però sí que com a mínim hi era, i doncs tenies doncs, una mica el consol de poder-hi doncs, recórrer. Bueno, si no hi fos, jo demanaria que el constituïssiu. Si no hi fos, bueno, tu no estàs al juntament. Doncs llavors et miro tu. Seria bo, seria una petició. Jo miraré el degà. O sigui que això es passa. Perfecte. Però bueno, insisteixo, ja tu saps molt més el que has explicat i segur que hi ha doncs, una història pues, de traïdories, i, bueno, en fi, no vull entrar ni. No? Una cosa. L'altra cosa, Maria José, Núria de José, en el teu cas absolutament d'acord, és a dir, jo sempre he defensat que les lligues es guanyen, no es guanyen al Camp del Madrid, jugant al Camp del Madrid, es guanyen al Camp del Salamanca i de l'Osasuna i s'han de guanyar a tot arreu. Per tant, s'ha d'estar a tot arreu. A tot arreu hi ha una tasca a fer i a tot arreu doncs, hi ha un missatge a donar i la suma d'aquests missatges és el que pot acabar donant doncs, un bon resultat respecte al missatge que tu vols donar des d'una corporació o des d'una agència de comunicació, com és el meu cas, no? El nostre cas, aquí el meu company. Sílvia. A veure, i Sílvia i una mica Enric també. Estic absolutament d'acord en que hi ha un dret social a la informació i que s'ha d'exercir, s'ha de defensar i s'ha de potenciar. El que no estic d'acord, de vegades, i no és cap acusació a ningú, però és un pensament que de tant en tant m'arriba. El que no estic tan d'acord és en què depassem, com a periodistes, depassem l'àmbit de la nostra competència. És a dir, estem aquí per explicar coses. Per explicar les coses ben explicades, contrastades, sense interessos ocults, sense partidisme, si pot ser, sense, en fi, etc. Però som periodistes, no som ni fiscals ni jutges. I algunes vegades el problema està en que algú s'ho pensa com és. I aleshores aquesta doncs, seria una perversió que seria bo que controléssim, sempre indica això. Torno a agrair la vostra participació. Gràcies. Abans que contesteu, perquè anem justets de temps, hi ha una pregunta aquí al costat. Hola, sóc la Laura. Jo sóc periodista, però treballo des de sempre en gabinets de comunicació en el sector salut i farmacèutic, i ara estic a farmacèutica. Llavors, jo em pregunto, és molt important parlar d'això que esteu parlant ara, no? Del fet de com ens relacionem i com creem confiança un amb els altres, però partint de la base que heu dit al principi, que s'ha dit al principi, aquesta crisi de la societat en general, aquesta crisi que comporta que la gent prefereixi informar-se a través de TikTok que d'altres canals veraços com és un La Vanguardia o un Ara, recut tot el que nosaltres treballem o els que des dels gabinets intentem fer, no? Llavors, jo crec que aquí la pregunta és com us enfronteu a això? Com podem enfrontar-nos a això? Perquè jo, més això, vull dir, jo vull comunicar, ser veraç i vull tenir una informació veraç. Però clar, jo sóc usuària de TikTok, jo obro TikTok i una de les notícies primeres que em surt per l'algoritme és que un dia d'aquests de la Dana, un dels periodistes de no sé quin canal se'l va gravar embrutant-se els pantalons i les sabates per informar i dius, clar, amb els mitjans haig de veure, haig d'escollir quin mitjà miro segons les meves creències i què em crec. Les empreses, ostres, hi treballo amb empresa. I vale, molts volem vendre el maco que fem i
quin bé per la societat fem. Tot això ho tenc claríssim. Però clar, és que hi ha un altre lloc, que és el que és el futur que està pujant, que es volen informar d'aquesta manera. I dius, davant d'això, què fem i què podem fer? Gràcies, Laura. Ens queda temps per una pregunta. No sé si hi ha... Sí? Doncs allà baix. Hola, bon dia. Em dic Sofia Giraldo. Jo també, bueno, he treballat durant 2 anys amb agència de comunicació, segurament molt menys que molta gent d'aquí. Llavors us faré una pregunta que té molt a veure amb el que deia la companya, a veure si no és gaire naïf, però jo crec que alguns companys també pensaran com jo de, bueno, em permetreu que discrepi amb la Sílvia, de que realment els periodistes de corporatius i els periodistes de mitjans realment no tenim el mateix jefe i no tenim com el mateix objectiu, perquè al final el periodista de corporatiu té un objectiu doncs, que és reputacional, i reputacional vol dir que vols que se sàpiga una informació, diguem-ne, més... Sí, bueno, una informació doncs, que no té per què ser la mateixa que vulgui publicar els mitjans de comunicació. Bueno, i tenint això en compte i pensant en el que heu dit abans, a mi el que m'obsessiona una mica és saber com a partir d'aquest... amb diferents jefes i amb diferents objectius, com podem trobar aquesta complicitat que al final és la que ens permet treballar i a la que ens permet als periodistes corporatius, que quan truquem als periodistes que esteu a mitjà de comunicació, doncs no podem parlar mantenir el mateix objectiu i tenir aquesta relació de confiança i complicitat per a, al final, que acabi amb alguna cosa i no haver d'estar tot el dia trucant al telèfon i intentar vendre una notícia que potser doncs, això no interessa publicar en un mitjà de comunicació, però a una agència corporativa doncs, sí que interessa. Què podeu dir d'això? Val. Gràcies. Ara sí, teniu 30 segons. Jo volia respondre. Dius Laia? Laia? Laura, primer et faig un suggeriment. No diguis soc periodista, però treballo en un gabinet de comunicació corporativa. Soc periodista i treballo en un gabinet de comunicació corporativa, si em permets la llicència. Respecte al que deies, jo estic convençuda que per intentar contrarrestar això hi ha dues maneres, i n'estic absolutament convençuda. Una és ser en aquests llocs, TikTok en si és un canal, ser-hi aportant informació veraç, fent-ho amb molt bé i fent-ho amb molt de rigor, això ens ho hem d'imbuir, i després una cosa que aquesta casa és un dels seus emblemes, igual que, si em permeteu, en el món dels mitjans locals, que és, i és una cosa que sembla utòpica, però és que és molt real, que és apostar fortíssim per l'educació mediàtica. I en aquí sí que també us demanaria a les vostres corporacions que a través dels programes de responsabilitat social corporativa creieu-vos-ho i aposteu-hi, perquè ens hi estem jugant moltíssim. I és una feina que potser no té resultats demà passat, però tindrà resultats segur i s'hi ha d'estar. I crec que és una cosa en la que val la pena que tots influïm. És la manera d'explicar, tant a petits com a grans, com a tota la societat, on està aquesta informació. Veràs, ajudar-los a trobar-la. Gràcies. Jo em contestaria a la Sofia. A veure, primer, on dius que discrepaves, jo només vull recordar el matís que he fet quan he parlat dels caps o dels jefes. Estava parlant de les institucions públiques, quan he subratllat que a vegades no recorden que treballen per al conjunt de la ciutadania. Les corporacions privades és una altra qüestió, allà són diners privats i llavors han de gestionar-los com els sembli, com els sembla que els hi convé més, i els mitjans, els periodistes que estan a l'altra banda, poden aplicar el seu criteri per decidir què és el que té interès i el que no té interès. Llavors deies, com fer per arribar, no? És que el volum bestial de coses i cosetes que ens arriben de milers d'agències de comunicació, que jo no entenc com hi ha espai per tantes,
És que és impossible que puguem absorbir-ho tot. I clar, hem de triar. I jo ja entenc que per tu és superimportant allò que estàs intentant que es difongui, però és que hi ha molta competència, diguéssim, pel que fa als continguts. Llavors, clar, segurament el quid de la qüestió està en tenir la vista, diguéssim, de fer-ho atractiu pel periodista, que li sembli que li serà útil amb ell i els seus lectors, que no sembli... Això és allò de que no pareix que un accident, doncs que no sembli propaganda, diguéssim, aquesta seria la qüestió. I el tema de la confiança, jo crec molt en la confiança personal, vull dir, aquí s'han esmentat dos responsables de comunicació que estic completament d'acord amb la Núria. Sí, però és que em vull dir més. Bueno, estic d'acord amb el cas del Carmona, estic d'acord amb el cas de l'Oriol. Haig de dir que Renfe té uns trens desastrosos, però gent molt bona comunicació, perquè la Virtu Morón, per exemple, també ho fa molt bé. Hi ha altres casos que hi ha, jo, per mi el Quico Santiago i el Carles Fernández són dos dels grans responsables de comunicació que han donat la meva generació i la següent. No? I per tant, has d'establir aquests vincles de confiança, és una de les claus. Perfecte, gràcies. Sí, molt Enric. Ràpidament. Una cosa és ser bona persona com el Carmona i l'altra que el que estiguis comunicant no sigui veritat. Per exemple, els trens de la línia del Maresme. Clar, tu pots esforçar-te a ser bona persona, però sí, cada vegada va malament. A veure, molt ràpidament. Sí. El tema del TikTok. I jo estic totalment d'acord amb la Núria que hem de fer un esforç d'educació. Però per molt que vulguem estar a TikTok, o vulguem estar a Twitter, o vulguem estar allà on vulguem estar, si tu no domines o no controlem l'algoritme, i per tant l'algoritme premia altres continguts que el teu corporatiu o el nostre dels mitjans, ens enviaran a galeres. Galeres vull dir al final de tot del timeline i no ens veuran. Per tant, gràcies a l'educació podrem acabar explicant que de la mateixa manera que no vas a la discoteca a estudiar, sinó que vas a la biblioteca a estudiar, doncs segurament a TikTok no haurem d'anar a informar-nos, sinó haurem d'anar a divertir-nos com a l'Hormiguero. Gràcies. Moltes gràcies. Vale, ho hem quadrat, només ens hem passat un minut, o sigui que moltíssimes gràcies per la vostra participació i moltíssimes gràcies a tots vostès per haver assistit en aquesta primera xerrada. Gràcies. Gràcies.
Hola. Em diuen que us digui que hauríem d'anar seient, si us plau. Nosaltres intentem convèncer els clients de que hi ha a les mitjans locals perquè realment hi ha moltes audiències, hi ha unes audiències que estan en els mitjans locals, és veritat. Però ens costa molt, com a agència, moltes vegades contactar amb el periodista d'esta local. Doncs si vols, contacta amb nosaltres. És molt complicat. I és dir, oye, tenim que fer aquesta feina d'enllaç, també. Sí? Vale, doncs la gent que ens està comentant la reunió. Sí, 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 tant. Vale. Si vols et deixo, no tinc targetes, però... Sisplau, anem seient. Mira, t'apunto el meu mail i si m'escrius jo et poso en contacte amb, sí, vale. Amb la persona que porta. Necessitem el periodista que està, jo què sé, a ràdio, no sé què. Moltes vegades és complicat, que truques a la ràdio, no, no està, me dones un compte que no, no puc donar telèfon. No puc donar, és que, bueno. Mira, jo, aquest és el meu, però el, si vols, per coses així, jo et dono el contacte, que serà més operatiu, perquè jo estic més en temes de gestió, però aquest estan constantment parlant amb totes les ràdios i les teles locals. I demanes per al José Gallardo. Vale. Vale? Jo, aquest serà, jo et dono el meu, però serà més operatiu per coses així del dia a dia, vale, perquè ells estan... Després una cosa important, que jo crec, anava a dir però no m'ha donat temps. Los periodistas de gabinetes no son los periodistas, ja la gent confon això. Ho sento. Sí, bueno, això és un debat, eh? Tu has estudiat periodisme, però ja no treballes a un mitjà, no tens l'objectivitat del... No, no. Però això és un debat? Jo, ja el tindrem avui. Jo, estic d'acord, jo no estic d'acord, eh? A mi m'encanta, jo he estudiat periodisme i m'encanta la professió, però t'he de reconèixer que ja no treballes com periodista. Bueno, quan tu tens ja un objectiu... Ja et dic, és un debat. Tu no, no pots ser objectiva en tot? Hola, em diuen que comencem. Ja, crec, eh? Ja, ja. Jo crec. Ara em toca fer de Rottenmeier, una mica. Perdoneu. Vinga, va, que hi som. Ens hi posem? Sí? Bé, doncs moltes gràcies. Jo sóc la Núria Padró, sóc periodista, sense però, treballant en l'àmbit de la comunicació corporativa des de fa uns anys, molts anys també en el món del periodisme, entre ells el Periódico de Catalunya, per exemple, o TV3, i em fa molta il·lusió presentar aquesta taula i agafar el guant que ens ha tirat l'Enric Sierra, que ha dit la pròxima taula, un dia s'hauria de muntar una taula perquè vinguessin els directors de les empreses i els directius i els responsables a donar la cara. Va, doncs ja hi són. Ha sigut ràpid aquesta, eh? Agafem aquest guant i agafarem també el guant que llança la Laura sobre el tema de les noves audiències i la fragmentació de les audiències que tradicionalment es consideraven les audiències corporatives. Lamentablement per tots, ja no tenim una sola audiència corporativa, ja no fem la feina en els departaments de comunicació parlant només amb els periodistes. Cada vegada està més fragmentada, no sé si vau estar present, bueno, tots vam seguir amb molta atenció les eleccions dels Estats Units, on Elon Musk va dir a xarxes socials "You are the media now", no? I els mitjans de comunicació ja no són només, o les audiències corporatives no són aquelles que tradicionalment teníem identificades, i això despista molt, no? Això ha fet també que les empreses, per fer arribar el seu missatge i el seu relat i les coses que fan, perquè ho fan i comuniquen molt bé, i avui ho explicarem en aquesta taula, tot i que quedin moltes coses per fer encara, ha fet que aquests directius facin un pas endavant en els últims anys, i si us hi fixeu, cada vegada són més actius a les xarxes socials, cada vegada els veiem més. Fa uns anys, la majoria de nosaltres no sabíem qui hi havia al darrere de la companyia, de la marca que compràvem les bambes, de l'aigua que ens bevíem, del lloc on anàvem de vacances. Ara gairebé tots sabem qui són més o menys els directius, els CEOs de les companyies que nosaltres i dels productes que més consumim, no? Cada vegada doncs aquests els directius tenen més a dir i són més importants en la reputació, aquesta paraula tan grossa, de les companyies, no? En la confiança que generen, cada cop tenen més visibilitat aquests directius. Això ho diem tots, ho veiem tots, i ho certifica un baròmetre que es diu Edelman Barometer, que suposo que tots el seguiu i n'esteu al cas, i us recomano als que no el conegueu que el mireu, perquè dona dades bastant interessants, i diu moltes coses el baròmetre d'Edelman. Hola. Diu moltes coses al baròmetre d'Edelman, però n'he recollit dues que són importants, jo crec, especialment per la taula que tenim ara. La primera és que
El paper del CEO, quan fan aquesta enquesta, es demostra en l'últim baròmetre d'aquest any que cada cop és més important i diu, per exemple, que el 62% de les persones, dels ciutadans, esperen que els CEOs, els directius de les companyies, resolguin els problemes de la societat, no només del producte que fabriquen, de la ONG que dirigeixen, no, no, els hi atribueixen la responsabilitat que històricament s'ha atribuït als governs. Compte, és molta responsabilitat. Això fa que la gent esperi que els CEOs, els directius de les companyies, donin la cara, surtin a parlar públicament, tinguin un posicionament públic sobre les coses que passen al món. Val? I després, un pas més endins, diu també el baròmetre d'Edelman que la confiança la gent la té en el meu CEO. Per tant, és molt important també la construcció de la reputació de la companyia amb aquests públics interns que moltes vegades es deixen una mica desatesos. No? Jo sempre dic, quan parlo amb companyies o quan faig formacions de portaveus, que la reputació d'una companyia és la suma de les reputacions de tots els que hi treballen. I que per tant és molt important que s'atengui igualment i que estigui igualment informat la persona que és el repartidor de les pizzas o de la massa de les pizzas en el restaurant que el CEO, perquè al final tu no saps mai qui li preguntarà què aquí, d'acord? Bé, doncs per parlar de tot això, m'acompanyen avui tres dones molt interessants i n'estic molt contenta de compartir taula amb elles, de tres sectors que són sectors que estan especialment en el punt de mira pel que té a veure amb el tema de la reputació. No? D'una banda el sector farmacèutic, d'una altra banda el sector tecnològic i d'una altra banda el sector social de la cooperació. En primer lloc, us presento la Ingrid, que la tinc a la meva esquerra. L'Ingrid és responsable de l'àrea d'oftalmologia de Bayer Espanya. Fa més de 10 anys que té d'experiència, que treballa en el món de la indústria farmacèutica. Ha ocupat diferents posicions i cada cop de més responsabilitat. Les he de dir totes en anglès. Venga, vamos. Medical Science Liaison, Medical Advisor, Therapeutic Area Head. Posteriorment va assumir responsabilitats en l'àrea comercial, on lidera l'equip de màrqueting i de vendes, i un equip cross-funcional d'oftalmologia, que després ens explicarà què vol dir això. L'Ingrid és biòloga i metge de formació, per tant, hi ha un mèdic a la sala, estiguem tranquils. Actualment lidera un equip de més de 20 persones i per ells és molt important el treball en equip, l'excel·lència i millorar cada dia a dia la salut de la societat en la que vivim. Gràcies, Ingrid. Al costat de l'Ingrid hi ha la Montse Serra. La Montse és vicepresidenta i directora general de Serveis i Solucions per Europa del Sud, Orient Mitjà i Àfrica per HP. La Montse és la responsable de liderar la transformació cap a models de negoci contractuals en l'àrea de serveis i solucions per sistemes d'impressió personals i de col·laboració al sud d'Europa, no? El que diem habitualment EMEA, oi? Més o menys en el món corporatiu, mà o menys, un tros d'EMEA. A més, la Montse és la representant executiva de la xarxa de dones AHP per Espanya i Portugal, una associació reconeguda i prestigiosa que defensa els interessos de les dones en tots els nivells. Abans d'això, la Montse havia ocupat càrrecs molt importants a dintre d'HP, incloent-hi la Direcció General de Vendes per Espanya i Portugal, també havia portat l'estratègia de canal per Europa, Orient Mitjà i Àfrica. I la Montse va començar HP de becària, o sigui, porta tota la vida en allà i des de llavors ha ocupat diferents rols de direcció a dintre de la companyia. És enginyera informàtica de la UPC, té un PDD per l'IS Business School, ha fet programes d'innovació i lideratge a la Universitat de Stanford, a Berkeley i forma part també del Consell de Conselleres de la Cambra de Comerç de Barcelona. Un luxe tenir-te aquí, gràcies. I ens acompanya també la Pilar Orenés. Hola, Pilar. La Pilar lleva más de 20 años comprometida con la justicia y el cambio social, es la directora general de Educo. Como CEO de Educo, que es una ONG que supongo que todos conocéis y que se dedica a educar, a proteger y a empoderar a la infancia en 14 países, les leemos mucho en los medios de comunicación, toda vuestra acción, os seguimos mucho, lidera un equipo de 900 personas, un equipo multicultural, como os podéis pensar, ¿no? Previamente había sido directora de personas y organización y luego directora general adjunta a Oxfam Intermón y ahí impulsó un liderazgo feminista y transformador muy avanzado a su tiempo. Ha trabajado en Perú, en Centroamérica y en organizaciones internacionales de Oxfam o Child Found Alliance. Además, participa activamente en redes de comercio justo y consumo responsable. Bueno, tengo una suerte de teneros aquí, muchas gracias. La idea un poco de esta mesa y la idea de esta taula de hoy es que puguem trasladar qué fan las corporaciones. Fixeu-vos que son corporaciones muy diferentes, salud, tecnología
i temes socials, que dintre de l'Edelman Transbaròmetre diuen que són els temes que més ens preocupen, no, la societat. Doncs bueno, aquí els tenim. Avui parlarem de la importància dels intangibles amb elles i de com ho fan les empreses i què expliquen i què no expliquen i per què ho expliquen i per què no ho expliquen. I us convido que en qualsevol moment aixequeu la mà i ens interrompeu perquè puguem fer d'això més un partit de tennis que un de frontón. Vale? Comencem. Us faig la primera pregunta. A veure, la confiança és clau en tots els aspectes de la nostra vida individual i col·lectiva, no? És important, ha sigut important que hi hagués confiança en vosaltres perquè avui estigueu aquí assegudes, disposades a explicar coses que potser no expliqueu en el vostre dia a dia, no? Quin valor a dintre de la vostra empresa atribuïu a intangibles com específicament la confiança? Comencem, per exemple, Pilar, què valor atribuís vosotros, que te pillado después de esta, te he pillado, ¿qué valor atribuís en Educo a la confianza? Fíjate que el otro día lo hablábamos cuando preparábamos la mesa, ostras, nos pasa que en una ONG tú tienes que ponerte el dinero en el bolsillo y dárselo a una gente para que haga lo que quieran con ellos. A cambio de eso, no hay una Coca-Cola, no hay un bolígrafo, no hay, es confianza en que vais a hacerlo bien, ¿no? ¿Qué valor atribuís vosotros como ONG a un valor como a los intangibles? Bien, ¿no? Ahora sí. Sí, ahora sí. Bueno, primero muchas gracias. Gracias por el espacio, gracias por estar aquí esta mañana y gracias por hacernos un hueco a un sector como el sector social, ¿no? Que aunque los sectores sean diferentes, además yo arrastro una etiqueta, ¿no? De ONG, que eso es de lo primero también que para nosotros, cuando hablamos de legitimidad, es poder hablar en unos espacios diferentes a los habituales, que a veces hablamos entre nosotras, ¿no? Las ONGs, lo social. Y de repente, ¿no? El decir, bueno, hablar con un sector que mueve, o sea, que tú has dicho, ¿no? Las dimensiones de Educo, los presupuestos, las capacidades, la profesionalidad, pero que a veces seguimos todavía etiquetados de una manera muy diferente a lo que realmente somos, ¿no? Porque con ese peso de decir, bueno, el voluntariado, la buena gente, la buena fe, y cómo hemos ido evolucionando a un sector muy profesionalizado, ¿no? Nosotros vivimos gracias a la confianza. Probablemente como todo y todas, ¿no? Pero yo creo que nosotros con mucha más fuerza, ¿no? Existimos gracias a que hay personas que han decidido canalizar su voluntad de cambio, su necesidad de cambiar las cosas, ¿no? Cuando ve algo que está pasando y nos ha elegido a nosotros. Y ha elegido a Educo, ¿no? Para canalizar a través de la aportación económica, pero a veces también a través de una firma, a través de una presencia, nos ha elegido a nosotros para decir, tengo que hacer algo. Y eso es muy serio, ¿no? Entonces, no es a cambio de nada, es a cambio de tu voluntad y lo que nosotros, ¿no? Nos tenemos que fortalecer es en esa rendición de cuentas para construir esa confianza, ¿no? No es una confianza ciegas, es una confianza, ¿no? Que en cada momento, ¿no? De nuestra actuación tenemos que ir constantemente, ¿no? A mí una de las cosas, ¿no? Y modérame tú, porque yo como modero, me emocione, ¿no? Está bien. Al final también es un sector, ¿no? Y hay aquí algunos rostros también de este sector, muy, muy observado, y es un sector muy, muy auditado, ¿no? Rendimos muchísimas cuentas, ¿no? Al final, la mayoría de nosotras empezamos a manejar unos porcentajes de que el 40, el 50%, para algunas mucho más, viene de fondos públicos que son extremadamente, ¿no? Rigurosos con nosotros, ¿no? Recibimos fondos de la Unión Europea, del gobierno español, y todo eso se rinde hasta el último euro en circunstancias que a veces son difíciles. Pero más allá de eso, de dónde vienen nuestros fondos, hemos ido generando una dinámica, ¿no? Pertenecemos a muchísimas redes, ¿no? Y a Contable Now, CHS, la Fundación Lealtad, pertenecemos a cada una de esas redes, y son redes a las que nosotros hemos pertenecido voluntariamente y que nos acreditan como tal, ¿no? Bien. O sea, que al final hemos ido desarrollando, y luego hablaremos también de nuestras herramientas internas, ¿no? Pero nuestra política de transparencia, nuestras herramientas de compliance, porque cuando el dinero es público no incitan a ello, pero todo ese porcentaje de dinero privado, ¿no? Al final también hemos ido desarrollando las mismas. Cuando alguien nos da, rendimos cuenta y le contamos, y tenemos nuestra memoria y tenemos nuestro espacio de apertura. Y eso es así construimos la confianza, ¿no? Porque a veces metemos la confianza en ese paquete de lo intangible. Y es verdad que es un intangible, pero es un intangible que en un momento dado tiene que aterrizarse en cosas consecuencias tangibles. Muy concretas, ¿no? La confianza hay una parte de la confianza que es afectiva, que es emocional, y yo confío, pero hay una parte de la confianza que tiene que ver con tu competencia
para mostrar los resultados que hacen, ¿no?, con lo que, con las aportaciones que tenemos, ¿no? Y dentro de los sectores regulados está también el sector farmacéutico, ¿no? Fuertemente mirado, la famosa, el escrutinio constante, ¿no?, hacia las farmacéuticas, me imagino que os sentís muy mirados. ¿Quin valor li doneu vosaltres, Ingrid, als intangibles a dintre de la companyia? Agafava paraules, no?, que compartíem aquí a la taula en relació al compliance, a transparència, no? Són coses que són molt assídues al sector salut. Crec... El teu ver, eh? Sí. M'acosto més i ja està. Llavors, com deia, no? Paraules com comentava la companya, no? Compliance, transparència, són conceptes que tenim molt a tocar dintre del sector farma. És veritat que el sector salut, la confiança és que ha de ser. O sigui, no, ningú no pot confiar en el seu metge. Un metge no pot no confiar en els productes que fa servir, no? Llavors crec que aquí tenim un paper, les empreses, la indústria farmacèutica, molt, molt veraç de ser i transmetre aquesta confiança. La confiança costa molt, no?, construir-la, però la pots desfer en un segon, no? Llavors crec que això ens porta a ser molt constants en el temps. En el cas de Bayer portem 125 anys a Espanya, just ho celebrem aquest any. En oftalmologia en portem més de 10, no? I el que ens fa és construir aquestes relacions de confiança tant externament, amb metges, amb administracions, amb hospitals, i també internament, amb els empleats propis de la companyia, no?, que sentin, no?, aquesta confiança pel que fem i el que volem aconseguir. I després tenim reconeixements que ens donen prova de que ho estem fent bé, no? Merco Talento som el número 1 en farma, Merco General també, tenim reconeixements dintre les 50 empreses més reconegudes a nivell d'Espanya de sostenibilitat, del sector farma som els primers, vol dir que anem fent passos, no? Ho hem fet tot? No. Segurament no, clar, no. Segurem, no. És un camí que hem de construir, però crec que anem en bon camí, i foros jo crec que així, on podem compartir, no?, també diferents perspectives són claus per poder avançar. Sí, està molt bé que surti una miqueta de la xarxa sectorial en la que us moveu cadascú de vosaltres i de cop i volta travessar aquesta frontera i compartir. Correcte. Experiències. No? Per exemple, Montse, vosaltres, també la tecnologia és un tema que cada cop ens interessa més, per una banda ens inquieta i per una altra perquè ens genera situacions noves amb les que enfrontar-nos en temes de comunicació, però per un altre costat ens és fonamental per la vida, no? Com gestioneu els intangibles? Quina importància li doneu a HP? Bueno, també moltes gràcies per estar aquí, per poder compartir aquesta taula amb vosaltres i amb tots vosaltres. A veure, nosaltres som una empresa de tecnologia, com bé diu la Núria, i portem més de 85 anys. Llavors, com us podeu bé imaginar, hem hagut de transformar-nos multitud de vegades, perquè la tecnologia de fa 85 anys a la que tenim ara no té res a veure i continuem estant al capdavant, no? I una de les coses que ha sigut constant en tots aquests anys és la cultura corporativa que nosaltres tenim, no? Un dels nostres fundadors, nosaltres som Hewlett-Packard, no? Doncs en aquest cas el Bill Hewlett, no? L'any 40, ell ja tenia claríssim que l'empresa només podia anar bé si teníem una colla d'empleats realment motivats, que saben perfectament quina és la seva feina i que està ben alineada amb l'estratègia de la companyia, no? I un cop tens això, els has de donar tota la confiança, no?, de que faran la seva feina, que la faran donant el màxim, i aquesta és la relació de confiança. I això és de l'any 40. Potser una de les coses que ens diferencia com a empresa, i us he de dir que jo hi porto 37 anys, que ja són anys, i segurament aquesta és una de les raons per les quals encara hi soc, no? Perquè el que no és només una cultura que tenim allà, sinó que és la cultura que vivíem i que vivim i que continuem treballant, no? I evidentment ha anat evolucionant, perquè els temps han anat evolucionant. Està claríssim que quan agafem un nou empleat o quan agafem una nova persona per treballar, si veiem que no podrem confiar en aquesta persona, no l'agafem. És millor no posar-nos aquí, perquè no serà bo per l'empresa, no serà bo per la persona, perquè al final, si no pots establir aquest vincle de confiança, no serà capaç de donar el màxim de si mateix, no serà capaç de brillar, no aprofitarem el seu talent, no? Per tant, aquesta és una de les àrees que per nosaltres, mira si és important, tots aquests intangibles que estan i formen part de la cultura de l'empresa des de... Ni te cuento. Molt bé, és molt important, però una de les grans coses que surt sempre sobre taula quan es parla dels intangibles com la confiança és la medició. Molt bé, d'acord, és molt important.
D'acord, i com posem-li xifres en aquesta importància? D'acord, has mencionat el Merco, heu mencionat instruments de medició que teniu les ONGs, com la mediu? Perquè abans també en comentàvem, quan hem arribat, no? Quan es tracta d'una multinacional, a vegades és molt difícil establir paràmetres que de manera internacional ens valguin i que em permetin comparar si confien en mi igual a Espanya que a Rússia, perquè resulta que els medidors no són els mateixos. No? Merco està aquí, però per exemple Merco no existeix a Anglaterra, perquè ens entenguem. No? Llavors, m'interessaria molt saber, jo crec que és molt interessant també que ho compartim amb la gent que ens acompanya, com mediu la confiança a casa vostra, qui sigui. Va, Pilar. Bueno, yo tampoco... Bueno, tenemos esto, los barómetros, y también nosotros leemos con mucho interés, ¿no? Pero al final, cuando pienso en la organización, la verdad es que medimos la confianza en función de cómo sentimos que se va apostando por nosotros, ¿no? Al final, cuando la organización... Y no quiero hablar solamente de un crecimiento cuantitativo y económico, sino... Cuanto más alianzas tenemos, cuanto en más espacios representamos a un sector, cuanto más personas deciden apostar por Educo como organización, bueno, esos son, ¿no?, indicadores claro, de que sí. Estamos aumentando, que estamos midiendo nuestra, ¿no?, que estamos apostando por elevar nuestro perfil, ¿no?, y que se nos considere legítimos en un mundo, ¿no?, un cambiante. Yo creo que para mí eso es quizá lo más interesante, ¿no? Por conectarlo y un poco también por el diálogo con lo que comentabas, ¿no? O sea, al final también en el sector de la ONG ahora vive un paradigma como interesante, ¿no? Porque tenemos un valor agregado que siempre ha sido, ¿no?, conectar nuestro propósito, ¿no?, con ese cambio social. Nosotros todo lo hacemos para el cambio social. Y durante muchos años hemos ido avanzando en las herramientas, aprendiendo eficacia, eficiencia para mostrar impacto, etc. Y ahora te encuentras que en un contexto donde también el sector privado empieza a hablar de impacto, etc., tenemos que pelear por reconocer... Oye, que si alguien lleva años, ¿no?, buscando cambiar la sociedad... Son las ONGs. Si alguien hemos estado cerca de esas situaciones, son las ONGs. Pero ahora parece, ¿no?, que tenemos que pelear porque bueno, no quedan... O que no podéis tener más aliados. Claro, efectivamente, ¿no? Pero también hay un punto de visibilidad, de decir, queremos salir de los espacios y de las páginas de los medios de comunicación, de la solidaridad, y queremos hablar de economía, y queremos hablar de política, y queremos hablar de los contextos internacionales. Y ahí hay un punto también de cambiar, ¿no?, nuestra visión y de sentir que yo como CEO o como organización, ¿no?, podemos... Y ahí lo que es clave es la medición del impacto social. Correcto. Y medir el impacto es difícil, ¿no? Es difícil. ¿Y vosotros cómo os auditáis, Montse? Sí, i potser, no, lligat amb això que deies, no? Nosaltres a HP cada any traiem el nostre informe de sostenibilitat, no? I una de les coses que tenim des del nostre CEO, que ja en parlarem després, no? Però nosaltres volem ser, com a HP, l'empresa més justa del món en el sector de tecnologia, no? I això són paraules... Justa i sostenible. I dius, home, són unes paraules, però és que aquestes són les paraules que defineix el nostre CEO i que absolutament, amb totes les coses dins de l'empresa que treballem, que fem, que decidim, aquesta és la línia que ens guia, no? Per tant, és un element superimportant. Però dius, ho fem només perquè som una ONG? No, ho fem també perquè això ens aporta un benefici. És a dir, al final, no, és important com a empresa, que tinguem, perquè som una empresa, no som una ONG, com dèiem, i per tant nosaltres ens hem de medir amb tots els paràmetres econòmics, però si no posem la component social no serem una empresa de les que sobreviuran o sobreviuen els següents 100 anys, per dir un número. No? Llavors nosaltres, per exemple, una de les coses que medim cada any és quin és el percentatge del negoci que nosaltres generem que ens ve donat pel fet de que tenim alguns d'aquests intangibles, més en la part social, en la part de sostenibilitat. I en l'última medició que hem fet, en l'últim informe, hem dit que més d'un 60%, de fet un 60% del negoci que generem el podem relacionar d'alguna manera o d'una altra amb totes les polítiques que tenim, no?, de sostenibilitat, polítiques socials, no? Un 60% és un número molt rellevant. Tenim el 91% dels nostres empleats, o sigui, ho medim en termes de negoci, ho medim en termes dels nostres empleats. No? Els nostres empleats es creuen, i jo com a empleada ens creiem aquest relat, que realment volem ser l'empresa...
sí o no, no? Un 91% dels, us fem una d'això cada any, no? El 91% dels empleats estan realment dient que sí, que confien en tot el que estem fent com a companyia, no? Una mica el que us deia, no? De tenir a tota l'organització amb la cultura ben lligats i alineats. O, per exemple, tenim estudis que diuen que un 76%, jo crec que és un número que abans compartíem, no? Que comentàvem, un 76% dels consumidors diuen que prefereixen comprar, que segurament compraran un producte si està lligat amb una empresa que és socialment responsable. Que segurament, no ho asseguren, perquè després sabem que entren molts altres paràmetres. No? Però jo, amb tot això hi ha hagut una acceleració en els últims anys, que no sé si vosaltres també ho heu notat des de l'empresa o des de l'organització, aquest escrutini, aquest nivell d'exigència no era igual fa 20 anys, ha canviat molt i això us ha obligat a les empreses a posar-vos al dia molt ràpid i activar potser, no en el cas d'HP, que ho és més fundacional, però hi ha altres companyies que s'hi estan sumant afortunadament i que estan treballant més per la transparència, per la construcció de confiança. Com ho feu vosaltres, Ingrid? Podria agafar molta part que has dit, no? I fer control C, control V, i ho diria bastant ràpid, eh? Però jo crec que el que deies, no? Informes de sostenibilitat, on destinem els recursos, responsabilitat social corporativa, tot allò que fem, no? En la part externa, crec que ho medim, ho tenim, veiem si anem a millor, no? Hi ha un límit o hi ha un KPI que hem de passar? No, jo crec que hem d'anar avançant. Crec que és un camí que hem d'anar construint. I també la part interna, no? Que deies, podem parlar d'atracció de talent, de retenció de talent, no? De la confiança, el que deies al principi, no? La confiança és la suma de les confiances, no? I com fem que la nostra gent, de la nostra empresa, cregui en el que fa i confiï en el que fa, no? També tenim una sèrie d'enquestes internes que fem una o dues vegades l'any, en què preguntem realment a la gent, entre moltes altres coses, és si el que tu fas en el teu dia a dia té un impacte en la salut, en el nostre cas. I què us diuen? En el nostre cas, afortunadament, és molt alt, no? És del 100%? Probablement no, perquè sempre tenim coses a millorar, no? I potser estem a vegades liats amb temes burocràtics, amb temes de compliance, amb temes... Sí, les farmacèutiques especials. Clar, llavors a vegades dius, hosti, realment això té un impacte fora, però quan tu pares a pensar i ho penses, i tu preguntes, cada vegada és més alt. Mira, tu i la Montse heu contestat directament ja la pregunta següent que tenia, que era com promoveu una miqueta la coherència entre aquest relat, no? que dius cap a fora i cap a dintre, no? com el trasllades cap endins. Per tant, aquesta me la perdono i passem a la següent pregunta. Esteu d'acord que cal predicar amb l'exemple? No em direu que no, perquè és una pregunta molt òbvia. Però vaig una miqueta més enllà. Vosaltres sou les cares visibles en moltes circumstàncies de la vostra companyia. Quan vosaltres parleu, parla la companyia. Cada vegada es parla més dels teus activistes. Ho heu sentit dir, això, no? Se'n parla molt. És una miqueta com disruptiu, aquest concepte. Explica'm una miqueta com es porta aquest exemple a gala, no? Com ho feu? Entenc que us formeu, explica'm una miqueta això, no? Jo crec que hi ha una part que has d'assumir la visibilitat, és així, vull dir, el moment en què tens un càrrec de lideratge saps que molta gent d'empresa et mirarà i escoltarà i mirarà com ho fas i què dius i com actues, i crec que això és el que deies, no? L'exemple sí o sí existeix. Començant pel CEO, que el nombraves al principi, sí. No? Si el CEO, la CEO o la, exacte, actua d'aquesta manera, no? Jo crec que això cau cap a baix i tu ho veus, com parla, com actua, a on es mou, en quins foros està, quines són les seves prioritats, com les descriu, no? Com ens les baixa els equips. Si això nosaltres també ho fem cap a baix, jo crec que la confiança i els empleats de tota la companyia veuen el mateix. O sigui, aquesta coherència entre el relat, no?, i les accions ha de ser. En el moment que hi hagi una disrupció entre el relat i el que fem i el que diem, llavors ja ho hem perdut tot. Tu m'explicaves, Montse, que HP feu unes jornades de voluntariat, no?, per exemple, també? Sí, que és també per connectar pues això, el relat, no? Perquè hem de, exacte, no, per activar-lo. No? Llavors hi ha diferents coses que fem, no? A HP tenim que cada empleat té 4 hores al mes per fer voluntariat, vale? I això és algo que l'empresa ens quasi exigeix, no? Bueno, però vull dir que és algo que ho tenim, no? I fem, per exemple, unes jornades aquí a Barcelona, que tenim un campus a Sant Cugat, un cop a l'any, on portem a diferents ONGs, que els mateixos empleats ja estan treballant, i fem tota una sèrie, bé, fem tota una sèrie de projecte amb aquesta línia, no? L'altra cosa que tenim és tota aquesta cultura o tots aquests valors no és el departament de persones, de recursos humans,
que ho baixa, sinó que el que tenim són uns grups que n'hi diem BRGs, Business Response Groups, bueno, és igual el nom, que són voluntaris de diferents organitzacions per tractar aquests temes de diversitat, d'inclusió, de sostenibilitat, que són fonamentals en l'estratègia de la nostra empresa i en la nostra cultura. I el que fem amb això és fomentem diferents coses. No? Una és treballar a nivell de, no de direcció només, sinó a nivell de tots els empleats que vulguin amb aquests temes, assegurar que ajudem a formar la resta de l'organització, i us poso un exemple. No? Tenim una que és doncs, pels temes de Pride, pels temes de disabilities, pels temes de Next Generations. No? Abans teníem Young Employee Network i després vam dir, a veure, young i no young, no? Perquè aquí, llavors aquí treballem amb les diferents generacions, com treballant juntes, i tenim la part de woman, no? Que jo en aquest cas soc l'executive sponsor de la Women Network. I què fem amb això? Doncs són persones de diferents organitzacions, ajudem a fomentar, doncs, en el cas de les dones, doncs, estem en una empresa de tecnologia, ens falten moltes dones, els ajudem a créixer la seva carrera, fomentem activitats fora, no? En l'entorn que estem, doncs, fora de l'empresa, diguem, no? En la societat en la qual formem part, i a més, internament ens ajuda a fer un networking fonamental, no? Perquè estem treballant amb temes voluntaris amb gent de moltes altres organitzacions. Per tant, també ajuda a fer créixer el talent a dins de l'empresa. O sigui que, al final, no? Són totes aquestes coses que ho tenim ben lligat. No? I això és el que fem des de la part dels empleats. Diguem. Parecería que en una empresa o en una organización como una ONG, esto se daría por supuesto, no tiene que ser la empresa que más viva el propósito, cuyos trabajadores más vivan el propósito, ¿no? Pues sí, efectivamente, eso iba a decir que al final es que no os podéis imaginar los niveles de exigencia internos que tenemos también en cuanto a las organizaciones, ¿no? O sea, todo se eleva y todo. Y hay un punto que es normal, ¿no? Porque estamos hablando, pero hay otro punto que somos personas, ¿no? Y que somos personas y somos organizaciones con nuestras limitaciones, con nuestra... Al final, pues efectivamente, cuando revisábamos precisamente la política de transparencia, ¿no? También por conectar un poco lo que decíais, ¿no? Interna y dentro de este comité de transparencia, uno de los grandes cambios ha sido pues, definir los públicos de interés entre los que teníamos la transparencia, ¿no? Y ahí aparecían, pues, por supuesto, nuestra base social, nuestros donantes, pero también, y no vamos a desarrollarlo aquí a lo mejor, pero para nosotros los beneficiarios, las personas con las que trabajamos y para las que pedimos fondos y cómo le estamos cambiando la vida, es un público clave para rendir cuentas y para generar confianza, y de ahí se sustenta la mayor parte de nuestra legitimidad, ¿no? Y luego hay una tercera que es el público interno, ¿no? Y eso es clave, ¿no? Crear una cultura de la confianza tiene que ser también una cultura donde la gente que trabajamos en Educo se sienta orgullosa de trabajar en Educo, ¿no? Esa es el pilar de nuestra... Bueno, como comentabais vosotras, ¿no? Política de género, política de medio ambiente, política de accountability, ¿no? Esas políticas también, esos comités que también apuntabais multisectoriales, ¿no? Sí. Un comité donde está la de comunicación, la de personas y cultura, la de medición e impacto, ¿no? O sea, que te ayudan a transmitir. Hay dos temas que a mí me interesa poner sobre la mesa que me parece... Es cómo hemos elegido también el modelo de liderazgo que queremos, ¿no? Y el modelo de liderazgo que me implica muchísimo a mí, como directora general, pero que implica a todas las personas de la organización, porque es un modelo de liderazgo compartido, ¿no? Nosotros hemos dicho, vamos a hacer un modelo de liderazgo basado en los valores de la infancia. Una infancia, pues eso, que juega, que es alegre, que reconoce, que es transparente, que es honesta. Y ha sido muy potente para conectar nuestra misión con nuestra forma de hacer las cosas, ¿no? Que también cuando hable alguien de Educo, que sea la directora o que sea la técnica de infancia, ¿no? Transmita esa serie de valores. Y para ¿Esto mí cómo ha sido lo trabajáis, claro. Pilar? ¿Lo educáis? ¿Hacéis formaciones? ¿Cómo lo pues, hacéis? Bueno, pues en ese hay una parte, ¿no? De el encuentro, ¿no? De decir, y hemos invertido en esto, y esto son apuestas políticas de la organización que tiene que venir de la dirección general, ¿no? Apostar porque un porcentaje, dos días, ¿no? De trabajo interno para descubrir esos valores y cómo esos valores, ¿no? Cómo los vives tú y cómo los puede vivir la organización. Pero claro, el reto está en que no se queden dos días de jornada que te lo pasas pipa, ¿no? Que construyes sino ahora. Y es en las grandes decisiones de todos los días donde se pone en juego esa alegría de la infancia para tomar decisiones difíciles, ¿no?
o esa vulnerabilidad o esa honestidad, ¿no? Entonces, al final, si te quedas en espacios acotados en el tiempo, pero no eres capaz de bajarlo en todas las líneas de tu trabajo, pues al final también, y eso es lo que nos exigimos mutuamente. Y hay una cosa así solamente para, que yo creo que tiene mucho que ver con esto, en el cambio de liderazgo y la confianza, por supuesto, o sea, y a mí me lo ha escuchado mucha gente, el role modeling, ¿no? Si quiero, es la que somos, ¿no? Pero que somos personas y que también en el cambio de liderazgos está nuestra vulnerabilidad y que no somos perfectas, porque tampoco a los CEOs, ¿no? Supermanes o superwoman, que sean almas blancas, que sepan hablar bien, que sepan posicionarse, que sus conductas sean intachables. O sea, hay un punto también de transformación. Personas que se conozcan muy bien, que sepan sus limitaciones, que estén dispuestas a cambiar esas limitaciones y a rodearse de gente que las hace más potente, porque lo que no sé yo lo va a saber mi equipo, ¿no? También para huir de esa figura de que somos las personas que tenemos que, ¿no?, encarnar la esencia, ¿no? Porque si no, no vamos a llegar. Os habéis contado que son importantes los intangibles, os habéis contado cómo los medís un poquito y cómo los transmitís internamente hasta aquí. Todo cuestiones que pasan dentro de vuestra compañía, pero en este tercer bloque, y después ya voy a abrir las preguntas para que, bueno, estaban abiertas desde el principio, pero después si queréis lo hablamos con todos, me gustaría abrir la puerta a lo que no nos gusta mucho abrir la puerta, que son los riesgos, ¿no?, para la reputación. Es verdad que cada vez más las nuevas tecnologías, y te miro a ti, Montse, directamente, pero bueno, nos miro a todos, nos plantean retos, sobre todo en relación a la confianza y a la reputación. Ha salido en la mesa de los periodistas antes el tema del clickbait, el tema de las fake news. Por más que tú tengas muy construido y muy robusto todo el tema de los intangibles dentro de tu compañía, puede ser que se venga abajo o que por lo menos lo pases mal por cuestiones que no controlas directamente, ¿no? ¿Cómo hacéis frente vosotros a este nuevo contexto social que nos expone a todos mucho y que no tenemos muy bien controlado en general, ¿no?, todavía? Referent a la tecnologia en general. Referent en general, tots els riscos, perquè hi ha també, per exemple, amb el tema dels treballadors, doncs cada vegada costa més retenir el talent, i això no té a veure amb la tecnologia, sinó que té a veure amb un canvi generacional i un canvi de paradigma, probablement, no? Per tant, no, el context és molt més ampli que la tecnologia. A veure, una mica, jo crec que és el que hem anat dient, no? O sigui, en el context on estem tenim molt de risc. El risc, per exemple, de la pèrdua de talent és claríssim, no? I a més, quan tu tens un talent, perdre'l et costa molts més diners que retenir-lo, no? Tenim estudis que diuen que et pot costar el 200% del sou anual d'aquella persona el fet d'haver perdut aquest talent, no? Això és quelcom que hem de cuidar i que hem de cuidar molt. Tenim molts de riscos, jo els lligava potser més a la tecnologia, però el que el tenim és, de seguida que tens una incoherència entre el teu discurs o i les accions que estàs fent, aquest és el primer risc. L'altre risc és que ara, amb les noves tecnologies, està molt bé perquè hi ha molta més transparència i hi ha molt més accés a tot, però el teu discurs encara ha de ser més coherent amb el que fas, perquè a la que no ho sigui serà molt fàcil, no?, que això tingui aquesta visibilitat. Per tant, nosaltres què fem? Home, doncs tenim comitès de gestió d'aquestes crisis, que poden ser crisis d'informació que no és correcta o de qualsevol cosa. Fem, igual que fem simulacres de seguretat, també fem simulacres de com accionem i com treballem quan tenim una crisi d'aquestes característiques. Vosaltres, Ingrid, com ho feu? Molt d'acord amb el tema que dèiem abans, no?, de la coherència, no?, tant a nivell intern per la retenció de talent, crec que és clau, i si vols atreure el talent això ho has de tenir molt clar, també a nivell extern, no?, tot allò que fas, no?, dius, informe de sostenibilitat, no?, o que maco, no?, i això què vol dir, no?, vol dir que tenim flotes de vehicles elèctrics, vol dir que estem reduint un 30%, no?, les energies i anem a per les renovables, volen dir coses. En el moment en què el que estiguem dient ja no estiguem avançant i no encaixi, disrupció ja no és el major risc, no? L'altre risc per mi és el conformisme. És que hem arribat aquí i diem ja està, ja ho hem aconseguit, ara ja tenim un 30% d'energies renovables, o els cotxes són elèctrics, ja ho tenim. No, jo crec que hem de seguir compartint, hem de seguir veient i sortir de les nostres cases, veure foros on hi ha, no?, diferents companyies, diferents sectors per entendre cap a on podem anar,
i veure quin és el següent pas. Clar. Perquè és un camí, és una carrera de fons. I segurament ara no hi ha coses que estem veient que d'aquí uns mesos, probablement uns anys, veurem a futur i direm vale, aquest és el següent pas que hem d'aconseguir. Per tant, el conformisme crec que és un risc que hem d'intentar evitar. Una última cosa que us demano i després ja, si voleu, algú vol fer alguna pregunta, ho obrirem. Si hi hagués alguna persona professional jove que volgués començar ara en el món corporatiu o en el món de la cooperació, quin consell li donaríeu en relació a com cuidar aquests intangibles al llarg de la seva carrera professional? Montse. Home, jo diria que si estàs començant un projecte, el primer has de definir un propòsit que sigui clar i que sigui autèntic, no? Jo diria que això seria el primer, potser després construir una cultura que també sigui forta i d'inclusió, establir transparència en la comunicació. Jo posaria també la sostenibilitat, té que ser un dels teus pilars, sí o sí. Jo recomanaria escoltar molt, escolta els teus empleats, els teus clients, el teu entorn, definitivament, i no subestimar gens el lideratge, perquè al final és el lideratge del teu CEO, de la teva organització, encara que sigueu 3, encara que sigueu 23, no? És el que marcarà si aquesta empresa seguirà amb els valors, amb la cultura, amb el que tu has definit. I tot això és important plantejar-s'ho super el primer dia. Alguna cosa a afegir, Pilar o Ingrid? Mm-hmm. Afegiria potser, ja no és el què, sinó el com. No? És una cosa que nosaltres treballem molt, a no quedar-nos sempre en ara farem això, molt bé, ho fem, check, no? Hem quedat molt bé. Crec que hem de viure les experiències personalment i que hem de fer que la gent que treballa amb nosaltres les visqui, internament i externament. Si això ho aconsegueixes, crec que la relació de confiança és exponencial, no? Perquè fa sentir a la gent diferent i després potser donaria un toc de... Crec que moltes vegades quan comencem, no? Pensem, ostres, els líders, no? Els grans gurús, ja, no? Jo crec que tothom és líder a nivell individual i pots liderar per influència sense necessitat de tenir 50 persones que et reportin. No? Llavors crec que hem de trencar aquestes carcasses. A Bayer un 50% de les dones són dones directives, no són homes. Crec que no hi ha límits i crec que la gent que comença ara de pensar que el món és molt gran i que poden tirar cap on vulguin sense pensar que hi ha un sostre. Pilar. Mira, yo no añado mucho a lo que ellas han dicho, pero me quedo sin contestar la pregunta anterior y tengo muchísimas ganas. No, porque estoy en los temas de rabiosa actualidad, ¿no? Sí. Y cómo gestionamos, sí, ¿no? Y que además a vosotros os claro, toca mucho, es que perdóname, es, no, sí. no pasa nada, pero creo que es también donde se pone en cuestionamiento y es que tengo la situación de la Dana, ahora que ya ha salido en la mesa anterior, ahora en mi cabeza, ¿no? Y cómo no, en general, todo el cuestionamiento de muchos grupos, pero también de las organizaciones sociales, ¿no? Se han cuestionado las organizaciones, entonces, sí. Para mí, o sea, cómo conectamos, para mí es clave, uno, la confianza que has construido antes, y eso es porque cuando son las situaciones de crisis, de emergencias, etcétera, es muy difícil empezar a construir en ese momento, desde, ¿no? Ya vas tarde. Ya vas tarde, sí. ¿No? Entonces, para nosotros ha sido clave como Educo cuando decidimos primero qué valor agregado damos nosotros en esta situación. Aquí, de una manera u otra, hemos hablado de lo que aportamos cada una, que somos diferentes. Pues en estas situaciones es clave decir qué aporto y qué no aporto, ¿no? Y cuando tú decides qué aporta, es los primeros que te apoyan es la base social que tú has ido construyendo antes, a los primeros que tú le pides colaboración, porque Educo va a actuar aquí, son a los que llevan años, ¿no?, soportando tu trabajo y entonces saben que si quieren apoyar, van a poder apoyar. Y lo relaciono con los donantes y lo relaciono con los medios de comunicación, ¿no? Al final, cuando esa confianza que tú has ido construyendo y te llaman porque saben que lo que tú vas a decir, esas, ¿no?, ese análisis, esa situación, y que vas a decir lo que sabes decir, ¿no? Yo estaba dando portavocías, ¿no?, al día después de la Dana, cuando todavía no sabíamos nadie ni lo que íbamos a hacer, ni lo que iba a pasar, ni con... Pero tener muy claro también qué es lo que podía aportar como organización especialista en infancia en contextos de crisis, ¿no? Y cuando empezamos a hablar de que las escuelas tienen que abrir lo más rápido posible, no necesitábamos hablar de qué estás haciendo ahora. Y si me lo preguntaban, decía, pues ahora poco. Ahora estoy diciéndole, ¿no?, a los gobiernos locales, a los gobiernos centrales que se activen. Le estoy diciendo que ojo con los más vulnerables. Y estoy diciéndole a la sociedad que esto va a durar muchos meses y que no se trata solamente de los 3 o 4 primeros días, sino que esto es una cosa de largo plazo, ¿no? Porque también... Y cuando estás ahí, perdona, Pilar, supongo que te rompe mucho que salgan noticias falsas, que se difundan bulos... Por supuesto, claro. Pero me contabas, preparando la mesa, que tampoco
os afecta tanto en realidad al final del día, sí, en lo que es las donaciones, que la gente confía, que la confianza todavía está por encima de si tú tienes una base social que has ido cultivando, etcétera, ¿no? En estos momentos se pone a prueba, se demuestra, ¿no? Se demuestra. Otra cosa es el impacto más global del sector, ¿no? Y donde cuestionamos la rapidez, la eficacia, si estos no llegan, y entonces busco otras situaciones más espontáneas que no, luego no rindes cuentas, etcétera. Bueno, es el agradecimiento a la solidaridad, ¿no? Pero también, ¿no? Y se ha dicho en la mesa anterior, la búsqueda de la información, ¿no? Para tener claro de la veracidad, ¿no? Muy bien, muchas gracias. No sé si alguien tiene alguna pregunta. Rosa, ¿qué tal? Micro. Hola, sóc la Rosa Puello de l'Ajuntament de Barcelona. Moltes cares conegudes, m'ha fet molta il·lusió veure't, Núria. Bueno, esto ya luego lo hablamos. Jo volia fer una pregunta en relació als gabinets de comunicació corporativa, que són la jornada que estem fent. Com fitxeu? Com fitxeu? Com seleccioneu a la gent de comunicació? No ha sortit. Bueno, heu parlat de crisi, de què s'ha de comunicar bé, de què s'ha d'informar, de relacions de confiança, però vosaltres com seleccioneu a la gent de comunicació? Bueno, imagino que a partir d'un perfil professional, això és molt obvi, però a part també potser amb valors, no? Amb gent que tingui uns valors determinats. No sé, qualsevol de vosaltres m'ho podria contestar. Més els criteris, no?, que utilitzen per seleccionar. Jo crec que hi ha una part que és, evidentment, el perfil professional, jo crec que això no enganyaríem a ningú. L'altra és, jo crec que és superimportant que visquin els mateixos valors, no? Que els representi el propòsit, que els representi la missió que tenim, la visió de la companyia, i que els valors que vivim i volem transmetre, ja sigui de la sèrie que sigui, jo estic a oftalmologia, però els d'oncologia o els de salut de la dona dirien el mateix, ha de representar això perquè al final el que volem transmetre va a partir d'aquí. Si aquesta persona, i el que dèiem, no? La confiança, ja no entén el mateix, crec que podem fer un crash molt gran amb el que comuniquem. Llavors jo crec que això és un dels paràmetres que crec que l'equip ha de tenir, i hem de fitxar en base a això. Totalment d'acord, i jo ho lligo quasi amb el meu inici, no? Al final són membres més de l'empresa, i cada una de les persones tenen que ser grans professionals, han de tenir el talent, per tant aquestes persones han de ser molt bones en comunicació i en tots els skills que es requereixin, però has de veure que poden encaixar a dins de la cultura empresarial, perquè si no, és que és el que dèiem, no ens entendrem, no hi haurà confiança, i això què portarà? Portarà que aquesta persona ja no faci bé la seva feina perquè ja no té la confiança, no podrà posar el seu talent a disposició, i per tant serà una pèrdua per la persona i per l'empresa. Per tant, és important en qualsevol procés de selecció que es fa veure que la persona pot entrar bé a dins de la cultura empresarial. Aquests processos, a vegades, a mi això em porta a pensar en algunes tecnològiques, precisament, penso en una, que quan fan processos d'admissió o de selecció de persones, els hi fan gairebé un examen sobre els valors. No sé si és el vostre cas, ho desconec, però no sé què en penseu de portar-ho a aquest extrem fins que es converteix gairebé en una selectivitat de valors, no? És que el problema també és que a vegades quan fas entrevistes, tots hem fet entrevistes que ens les hem preparat molt bé, molt bé, molt bé, i a vegades en una entrevista no pots capturar tot, vull dir que fer un examen de valors, a veure, no ho sé, jo crec que el que sí que fem o el que sí que s'ha de fer és passar per un procés, assegurar-te de diverses coses. Una que ens assegurem nosaltres és que en el procés de selecció, en la terna final, primer hi hagi diversitat, no?, que si no hi ha diversitat, perquè en el nostre sector tecnològic a vegades ens falten dones, o depèn del país que estàs, la diversitat va cap a un cantó o a l'altre, assegurar que continues buscant fins que la terna té diversitat. I que el panel de persones que entrevistaran també és divers. Perquè al ser divers ja comences a assegurar que alguns d'aquests diferents maneres de veure i la perspectiva la tens, i després evidentment has de buscar que encaixi. Però d'aquesta manera és com ho fem nosaltres. I vosaltres, Pilar?
Yo en la misma línea que ellas, lo que se pide, lo que se busca, y en las entrevistas y en los procesos hay manera de identificar si no los valores, si esas competencias o esa conexión con la misión que hay. Yo añado también al tema de la selección de las personas del gabinete de prensa, ¿no?, de comunicación, y aquí hay algunas de ellas, son de las personas con las que necesitamos los CEOs labrar una confianza y una complicidad al tope, ¿no? Y retomo con lo de la primera mesa, ¿no? Ellas son la bisagra entre los medios de comunicación y la empresa. Ellas son las que me tienen que decir, no, Pilar, esto no le interesa a los medios. Y yo, sí, pero hagamos una nota de prensa porque hemos hecho una cosa tan chula en Benín sobre un proyecto de agua. Eso pasa. No, Pilar, vamos a ver cómo lo hacemos. También me tienen que dejar mi margen de... Pero, ¿no? Entonces, y leemos la nota de prensa. ¿Quién tiene que dar el sign-off a esa nota de prensa? Muchas de ellas las tengo que dar yo, ¿no? Y digo, este titular no me gusta. Ya, pero esas discusiones para ver si esta palabra la ponemos en el titular o la ponemos, que entrecomillamos. Y eso tiene que ser tienen que ser conversaciones desde la confianza, del interés que tiene la organización para posicionar temas y para hacer pedagogía en la sociedad, y que nos gustaría hacer una nota de prensa súper tocho, que no le interesarían a nadie, pero yo me sentiría tan contenta de que lo he puesto, para conectar con decir, ¿quién me va a llamar a mí para hacer una entrevista y cómo, Pilar? ¿No? Entonces, encontrar ese equilibrio y ese balance no es fácil, y vosotros sois más especialistas que yo, no es fácil, pero tenemos que encontrar, ¿no?, ese nicho de oportunidad para, como decían las compañeras, dar un valor agregado, que lo que diga Educo luego te llamen para la entrevista, porque la mitad de, ¿no?, todo lo que recibís todos los días, y en nuestro caso además, eso es posicionar la marca, y necesitamos a los medios de comunicación para esto, ¿no? O sea, que esa complicidad con los gabinetes, clave. Ahí. No sé si hay alguna pregunta. A mí me más. Pasa igual, ¿eh? Que yo voy con una, vamos a introducir esto que es nuevo, tal, y pues esto no es noticia. Esto no vende. Yo quiero romper una lanza por los departamentos de comunicación, que en la mesa anterior han quedado un poquito como stoppers, y creo que un poquito, no pasa re. Pero sí que es verdad que cada vez más las empresas están en un proceso de ponerse mucho las pilas, por lo mismo que decíamos, de que ya no es solo hablar con los medios de comunicación, por suerte o por desgracia, se ha fragmentado mucho la audiencia y tenéis que estar muy en forma. Y hi ha un punt també que és, genera moltes oportunitats. O sigui, no és un departament, almenys en el nostre cas... El departament de comunicació, dius. No és un departament reactiu que espera que tu li diguis, mira, no, vaig amb el meu totxo, i et diuen no. És un departament que també genera moltes coses, no? Proactivament, aquesta gent que tenim els mateixos valors i que sabem quines són les prioritats de la companyia, van en búsqueda d'aquestes coses. I a vegades, moltes vegades et venen amb idees que jo potser no havia ni pensat, i li veus un retorn molt gran. Llavors jo crec que aquestes persones, estic amb les companyes, que són crítiques dintre de l'equip. Sí, és molt important que estiguin a prop de l'equip de presa de decisions, perquè és fonamental la comunicació. Perdó, endavant. Què tal? Jo soc la Mar, porto la comunicació de la Fundació Catalunya Europa, i justament vaig molt alineada amb el que estava comentant i amb el que acaba de dir la Núria. Quin espai ocupa els vostres responsables de comunicació, les vostres responsables de comunicació en la jerarquia de la vostra empresa? Perquè sovint ens trobem, des d'on estic jo, des de la meva posició, que se'm venen, no?, amb idees, potser no on estic ara mateix, però en altres llocs on he treballat, que em venen amb idees que jo dic, ostres, però això no està molt alineat. Estratègicament ho veig, perquè crec que hem d'anar per aquí, però no està molt alineat amb la imatge que estem donant ara mateix, o és contradictori amb algunes coses, amb alguns missatges. A mi això a vegades em posa en una posició una mica incòmoda, de dir, o no ho fem, o no ho comuniquem, o ens hem d'inventar alguna coseta per comunicar-ho bé, ens hem d'inventar un relat molt ben teixit perquè això tingui coherència. No? Quina posició ocupa la responsable de comunicació en la presa d'aquestes decisions? En el nostre cas és comitè de direcció, és equip de lideratge, i ha d'estar sí o sí dintre i a la mateixa taula on decidim estratègies, negocis i retorn, sempre. Si no, passa el que tu dius, no encaixa. En vuestro caso, Pilar, ¿qué vas a contestar? Al mateix. En nuestro caso también depende de la dirección general, ¿no? La directora, la responsable de comunicación, no está en toda la reunión del comité de dirección, en función de los temas, ¿no? Pero participa mucho, y luego una relación, ella es la responsable, es que están aquí algunas de ellas, ¿no? Pero luego en función del tema, línea directa, ¿no?, con la dirección general, en función del momento y del tema, ¿no? ¿Alguna pregunta más? ¿Algún tema más? Sí. Ah, Emma, endavant.
Hola, em dic Emma, soc la responsable de comunicació d'Educo. Ara és quan matiza i hace ese balance. No, heu parlat molt de retenció de talent, de la importància que el treballador se senti identificat amb la companyia, comparteixi valors, i volia saber, volia que em diguéssiu quins són els mecanismes o les eines que teniu sistematitzades de comunicació interna per relacionar-vos d'una forma... eines o fins i tot també eines humanes, no? Com feu per relacionar-vos amb... perquè sou companyies amb moltíssims treballadors, no? Com ho feu? Sí. Bueno, en el nostre cas ho tenim bastant estructurat. Us explicava lo de les BRGs aquestes, no, que són a nivell de voluntariat, però tenim, no, un cop a l'any com a mínim, tenim, i de fet la setmana que ve vaig als Estats Units, que fem tota la part executiva de HP, ja ens posem tots junts i treballem a nivell de màxim lideratge la cultura, perquè és una cultura que de fa 40 anys, però l'hem anat de fa 80 anys, però que l'hem anat evolucionant. Per tant, tenim discussions, taules, jo facilito una taula, doncs serem on discutirem, a veure, d'aquesta cultura, d'aquests valors que tenim, s'estan realment implementant de la manera que volem o no, què hauríem de canviar, no? I tindrem tota una discussió, de manera que arribarem a una sèrie d'acords i això anirà baixant a dins de l'organització. Per tant, hi ha un període de temps on hi ha moltes discussions d'aquest nivell. Després tenim, cada un cop a l'any, fem i preguntem sobre molts d'aquests components. Després, cada cert temps, el que fem és també fòrums de discussió de si hi ha alguna cosa que hem de canviar fonamentalment, no? Interns, no? Amb grups també crossfuncionals i amb gent externa, amb alguns dels nostres distribuïdors. O sigui que hi ha, durant l'any hi ha diferents moments on hi ha discussions en aquesta línia per tenir a tota l'organització alineada. I un cop a l'any ho medim, doncs, a través d'un survey. Faig una mica de vigilanta del rellotge. Ai, ai. Està molt dos quarts. Voleu afegir alguna coseta respecte al tema de la comunicació interna? Afegiria un punt que és, a menys de la nostra que tenim molta gent que està a camp. A camp que vol dir que no estem a les moquetes de la central, no? I aquesta gent, evidentment, en el seu dia a dia, és difícil que tot el que comuniquem i com volem que s'entengui ho agafi algú que està visitant, no? Llavors sí que hi ha una sèrie de reunions que lidera el CEO, en el nostre cas, l'equip de lideratge, mensuals, bimensuals, depèn de la freqüència d'actes que hagis de comunicar. Tenim una web on està totes les actualitats i cada setmana sí que s'envia com uns 90 segundos, no? On es viuen les coses més rellevants de la setmana. I amb això intentem que cascadegi bé tota la comunicació. Bé, doncs moltes gràcies, hem arribat al final. Gràcies per la vostra atenció, gràcies per participar-hi, i ens quedem a sentir la següent, que sembla molt interessant, aquesta directora de comunicació. Doncs si us sembla, passem a la part dels Premis de Comunicació Corporativa. No? Hola? Hola? Hola, bon dia, no se'm sent? Sí? Hola. Bé, doncs passem a l'entrega de Premis de Comunicació Corporativa Piral Casanovas. Jo sóc l'Anna Bellorbí, oh, se'm sent? Hola, hola. Sí? Que m'he de costar molt. Sóc membre del grup de treball de comunicació corporativa d'aquí del col·legi. És un plaer estar aquí. Doncs avui també tenim aquí a primera línia els germans Ferran i Julián de la Pilar Casanova. Gràcies per la vostra assistència. I si us sembla, ja passem a donar el premi a la millor acció de comunicació, que és per Ràdio Associació de Catalunya pel seu pla de comunicació centenari de la redifusió 2024, presentat per la col·legiada Margarida Moles, que és aquí a la sala. La campanya destaca per uns objectius clars i un enfocament sòlid dirigit a públics específics. L'aspecte documental aporta un valor històric coherent amb els objectius generals, enriquint el missatge. Hi ha una excel·lent integració entre el món online i la ràdio, amb un ús molt efectiu de les xarxes socials, que això també potencia l'abast i la participació. També l'èmfasi en la recuperació històrica i el caràcter col·laboratiu de l'acció. Hem valorat també molt l'esforç per aprofundir en els arxius històrics
I es tracta d'una campanya integral treballada en tots els canals i els elements, des del disseny d'un nou logotip fins a una selecció acurada de materials. L'aspecte emocional, també vinculat a la recuperació històrica, reflecteix amb cura i autenticitat, generant una forta connexió amb el públic. Entrega el premi la Berta Francàs, que és el membre del grup també de comunicació corporativa del col·legi. Berta? És... Doncs, Margarida, si vols, l'agafes tu? Bé. Bon dia, moltes gràcies. Gràcies pel premi, en nom de Ràdio Associació i en nom propi. Avui que se celebra el 125è aniversari de Ràdio Barcelona, del Futbol Club Barcelona, us imagineu la història del Barça sense parlar del Joan Gamper, només a través dels seus jugadors. Això és el que ha passat amb la història de la radiodifusió a Catalunya. Nosaltres hem volgut revertir aquest oblit, aquesta greu manca d'informació, fent aquest treball de recerca. Moltes gràcies per aquesta valoració que ens omple de joia per el treball que es veu que hem realitzat. I el que hem volgut és explicar qui eren els pioners, qui eren aquests fundadors, cadascuna de les seves situacions personals i situacions polítiques que han viscut van portar a posar en marxa Ràdio Barcelona i després posar en marxa 5 emissores durant el període fins a la Guerra Civil. És una història excepcional on l'Estat espanyol no hi ha tingut un lloc de passada, sinó que hi ha intervingut definitivament, i era una història molt potent que s'havia d'explicar. En segon lloc, també l'objectiu era poder explicar que Ràdio Associació de Catalunya és la mateixa entitat que l'any 24 es deia Associació Nacional de Radiodifusió, que és qui va rebre la llicència per crear Ràdio Barcelona. Per qüestions de l'Estat, l'any 33, per un decret de la República Espanyola, el concepte nacional es va haver de regularitzar i el que era l'Associació Nacional de Radiodifusió va passar a ser Ràdio Associació de Catalunya. Ho dic perquè aquestes dues dades sí que han portat després a portar complicacions. Per poder portar a terme aquests dos objectius hem utilitzat diversos elements, alguns els han esmentat anteriorment. Hem produït dos documentals, hem fet un podcast, un llibre, la gala del centenari, les xarxes i el que feien els nostres pioners fa 100 anys, que era anar de ruta pels pobles a explicar la història de la radiodifusió. I això doncs, ens complementa molt i ens connecta en els orígens. De tota aquesta història, que esperem que hagi fructificat amb més coneixement sobre el que eren aquests pioners i els 100 anys de la ràdio a Catalunya, ens quedem també amb un tema sentimental, que és la reconnexió amb moltes famílies que ens han vingut a dir el meu avi era aquest, el meu besavi era aquest, que fins i tot desconeixien la importància dels seus avantpassats en aquesta història perquè el franquisme ho va anul·lar pràcticament tot. Per tots aquests motius, moltes gràcies pel premi i esperem que en algun d'aquests elements pugueu veure reflectir tota aquesta difusió que nosaltres hem volgut presentar. Gràcies. Gràcies per les teves paraules, Margarida. Ara passem a otorgar el premi a la innovació en comunicació. El guanyador és Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya per la iniciativa Desxifrant l'ADN de la comunicació interna, una taula periòdica i les fórmules com a metodologia de transformació, presentada pel col·legiat Francesc Xavier Borràs. Sí, tant i tant.
El projecte creatiu que vincula la ciència i la comunicació ho fa d'una manera innovadora i atractiva. També l'hem triat perquè la metàfora de la taula periòdica és original i fàcilment comprensible, convertint-se en una eina educativa i referencial. Destaca la capacitat per condensar informació, informació complexa, d'una manera visual i atractiva, demostrant una creativitat i precisió. I l'originalitat de la proposta ha estat àmpliament elogiada pels membres del jurat, consolidant-la com un referent en comunicació visual. Lliura el premi a la Cristina Salvador, que és membre de la Junta del Col·legi i coordinadora del grup de comunicació corporativa. Sisplau, si pot pujar el... Bueno, pujar tampoc, però... Bueno, l'obrim, no? Obre i ensenya. Bueno, molt breu, el Xavi es mereix molts premis, innovació, trajectòria. Fa molts anys que treballem junts i és una... Que el puguin veure, tot un luxe donar-li un superpremi. Vine cap aquí. Vine cap aquí. Moltes gràcies. Puc dir unes paraules? Sí. Com sempre, per no llegar-me, millor portar-ho tot escrit. Cristina i membres del grup de treball de comunicació corporativa, com a membres del jurat, familiars de la Pilar, companyes i companys de professió, amigues i amics, bon dia a tothom. Diumenge passat vaig passar una estona fent una visita al Real Monestir de Santes Creus. El claustre principal està en obres i vaig veure que a l'exterior l'empresa que està fent aquestes obres havia posat una lona amb una frase, no? La frase diu: si emociona pensar-ho, imagina construir-ho. Aquesta frase encaixa perfectament amb el projecte d'investigació que m'heu premiat i amb el que encara hi estic treballant. És un projecte que vaig imaginar durant la pandèmia, quan tots teníem moltes hores per pensar, i que també llavors vaig començar a construir. Vaig definir un model de taula periòdica amb elements de la comunicació interna i vaig establir unes fórmules que en diferents operacions aritmètiques relacionaven entre si molts d'aquests elements. Ho vaig fer amb la idea que serien unes eines que permetrien explicar què és la comunicació interna i que a més fossin útils per als professionals d'aquest sector de la comunicació i per als docents d'aquesta matèria. El projecte va continuar amb més o menys dedicació i vaig arribar a temps per deixar-lo com a llegat professional de la meva etapa laboral. I encara hi treballo amb il·lusió perquè crec que el projecte encara té molt camí a recórrer. I encara hi treballo amb il·lusió, ja us ho he dit. Quan em van comunicar que rebria aquest premi i que havia de dir unes paraules, vaig pensar: caram, he de preparar un discurs breu a la sala del guardó i del públic. Breu ho serà perquè ja veieu que no m'hauré del que tinc preparat. Per a ser concís, la millor improvisació és la que està ben preparada. Així que aquí en teniu, agraint de tot cor, intentant que no sembli una classe magistral. Aquest premi no és només un reconeixement al treball fet, sinó el valor d'un projecte que ha sabut teixir vincles, potenciar idees i fer que la comunicació no sigui només un canal, sinó un motor de canvi. Diuen que la comunicació interna és com l'oxigen d'una organització, invisible però essencial. Sense ella, l'empresa o l'organització deixa d'alimentar el talent i d'inspirar confiança. I crec que amb aquest projecte hem demostrat que la comunicació interna no només uneix persones, sinó que encara fa més, crea comunitats amb propòsit. Però deixeu-me fer una confessió. Si aquest premi pogués parlar, segur que em diria: ei, no t'oblidis de totes les mans i les ments que t'han ajudat pel camí. Així que aquest reconeixement no és només meu, sinó que el vull compartir amb les persones dels equips amb els que he col·laborat al llarg de la meva etapa laboral, amb els companys i companyes de la professió amb qui he anat compartint experiències i vivències en diferents organitzacions, empreses i associacions, amb l'alumnat del que he après i amb docents que creuen en la força transformadora de la comunicació. I per acabar us volia deixar tres frases. La primera la faig servir quan acabo les meves classes de comunicació interna. Me la vaig apropiar d'un prestigiós expert en comunicació interna argentí i bon amic, l'Alejandro Formanchuk. Ell diu: la comunicació interna és com el golf, cal aproximació i paciència. És amb aquestes dues virtuts que es construeixen els grans èxits.
La segona frase és per al somriure. La comunicació interna és com l'humor. Si has d'explicar-la, potser no està ben feta. Així que seguim fent que les paraules parlin soles i les idees volin lluny. I per acabar, una tercera frase amb la qual vull recordar que la comunicació interna és màgia. No només perquè transforma persones i organitzacions, sinó perquè quan es fa bé, la seva força és tan poderosa que sembla invisible, però els seus efectes són inoblidables. Moltes gràcies per aquest honor. Molt bé, doncs ara passem ja al darrer premi, que és el Premi a la Trajectòria. La guanyadora és la Rosa Puello. Aquí està, molt bé. Lliura el premi el Jordi Navarro i la Mònica López, membres del grup de comunicació corporativa del col·legi. La Rosa Puello compta amb una trajectòria professional destacada en l'àmbit de la comunicació corporativa, especialment en l'esfera pública i local. Des del 83 ha exercit diverses responsabilitats a l'Ajuntament de Barcelona, incloent la coordinació de la xarxa de caps de comunicació, que ella mateixa va contribuir a crear. Ha implementat eines d'organització, protocols, bones pràctiques i gestió d'equips amb una excel·lència reconeguda. En l'àmbit associatiu, la Rosa ha estat clau en prestigiar la professió, actualment com a vicepresidenta primera de l'Associació de Comunicació Pública, i a més de ser una professional de primer nivell, és reconeguda per la seva alegria, empatia i voluntat d'ajuda. Això és una mica com els dos cartuns. Deixem-ho, ho deixo aquí. En primer lloc, una emoció brutal ser aquí, a la meva casa, la casa dels periodistes, on recordo que fa bastant temps, penseu que porto una trajectòria de 40 anys aquí a la casa, no és que tingui 40 anys, és que porto la trajectòria. Em va dir el Vicenç Sant Clemente, que el coneixeu, periodista i amic, escolta, Puello, ens hem d'apuntar al col·legi, al col·legi de periodistes. Dic, ah, vale, tampoc sabia massa ben bé el que. Diu, no, hi ha molts avantatges i t'hi de fer de valedor, perquè no pot entrar qualsevol. I sí, em va fer de valedor. I a partir de llavors vaig fruir, vaig gaudir, em vaig emocionar quan rebia vaixells de paper, aquella col·lecció que ens enviaven i en tots els actes que es feien. I bé, també sóc part d'aquesta comunicació corporativa de la que formo part. No hi vinc gaire perquè tinc molta feina. Ara quan em jubili segur que ja vindré més. I res, reconec a moltes cares i em fa moltíssima il·lusió i em remonto als anys 80 i algo, quan vaig entrar al districte de Sants Montjuïc, que era el districte olímpic llavors, encara no les havien fet les olimpiades, i vaig començar a treballar la comunicació corporativa amb una gent entusiasta que sempre demanava. Eren els de la tele de Sants, no, bueno, era moltíssima gent, la Marina, etc. I es va establir una relació de complicitat, sobretot. Per què? Perquè em vaig posar molt també en el seu paper. Tots som periodistes. Crec que la clau i el del respecte és que tothom sigui periodista, tothom sigui professional. Abans que jo entrés, la comunicació i sobretot la premsa estava molt vinculada a perfils polítics. Jo crec que amb la meva modesta contribució he fet que es professionalitzi aquesta gran, diguéssim, professió com a comunicació corporativa. Recordeu que jo quan estudiava, bueno, recordeu, ho recordo jo, però quan jo estudiava, de fet, el que molava molt era ser una Oriana Fallaci o jo què sé, el Lu Gran, que tenia una sèrie també de periodista actiu i tal. Jo, de fet, vaig ser becària d'un diari que va ser El País, i vaig fer alguna petita contribució, sobretot d'articles a premsa local. Llavors, bueno, això m'agradava, però quan vaig entrar a l'Ajuntament em va agradar molt més. I direu, ostres, què veies? Doncs, bueno, veia moltes possibilitats, com les que us ha explicat una mica doncs, allò, la presentadora.
de fer una xarxa de gent de comunicació capaç, sobretot professional, i que pugui entendre la persona que està a l'altra banda, la persona del mitjà, de l'avantguàrdia del país, també de la premsa petita, cuidado, perquè amb els grans mitjans tothom, ostres, sí, tu, que nos lo pide l'avantguàrdia, però quan és una tele petita, una ràdio i tal, o una revista de barri, no és tan fàcil. Doncs escolta, jo li vaig donar la mateixa importància a TV3, que la televisió, et senyalo molt, Oriol, però m'ha fet molta il·lusió veure't, que la televisió de Sants. Res més, no em vull allargar perquè m'han dit que són 2 o 3 minutets. Simplement acabar dient que tenim molta sort d'estar treballant amb el que ens agrada, que la comunicació corporativa ara, deixant-nos estar de fallatges i de lograns i tal, és un camp professional molt obert, que no existia fa uns anys, i que aprofitem la sort que tenim de fer el que ens agrada. Llarga vida a la comunicació pública i, sobretot, a la bona gent. Gràcies i seguim amb la jornada. Merci. Vinga, doncs som-hi. És la tercera taula de la jornada d'avui, una taula nombrosa, com podeu veure, estic molt, molt ben acompanyada i crec que hem d'aprofitar al màxim l'estona que tenim. Començaré fent una roda de presentacions molt breus dels professionals i les professionals que m'acompanyen. Centrarem aquesta taula a com la comunicació pot contribuir a generar confiança i confiança en els intangibles i, per fer-ho, ens acompanya a la meva dreta la Neus Matutes. La Neus és directora de Comunicació i Assumptes Corporatius de Mars, a tot el sud d'Europa, 17 mercats en concret. Mars, pels qui no ho tingueu referenciat, és una multinacional americana de gran consum i de propietat privada, em deia la Neus l'altre dia, familiar. Val? És una empresa del sector de l'alimentació i és referent en àmbits com la confiteria o el menjar d'animals, a tots us pot sonar M&M o també Whiskas, i després la Neus entrarà una mica més a parlar-nos de la seva feina i del seu encàrrec. Aquí a la taula també tenim la Sandra Ors. La Sandra és la directora de comunicació de Welling i porta àmbits com els afers corporatius, marca, sostenibilitat. A banda d'això, també és vicepresidenta primera, em deien, de DIRCOM, que és l'associació amb qui des del Col·legi de Periodistes organitzem aquesta jornada de comunicació corporativa. Té àmplia experiència professional en l'àmbit internacional, en angles de comunicació i màrqueting, i també ha estat amb empreses com Desigual o entitats, o el Futbol Club Barcelona o Barça. Welling, com sabeu, és una companyia que té 20 anys de recorregut, ho està celebrant en els darrers mesos. És una aerolínia de referència a Europa i clau en la connectivitat a Espanya i és líder a la seva base principal, que és que la tenim aquí al Prat, i té 4.600 treballadors. Aquí a la meva esquerra tenim el Xavier Francàs, el Xavi. Ell és el DIRCOM de l'Hospital Clínic des de fa 13 anys, en porta 16, dedicat en l'angle de la comunicació corporativa en el món de la salut. Li agrada dir una cosa que abans li deia a Xavi, jo això ho destacaré, també una mica, perquè jo crec que ara som a la taula
on s'aportaran arguments que contravisionin una mica el que s'ha posat sobre la taula, la primera taula, que ha sigut la taula de directors o responsables de mitjans de comunicació. I ell em diu i ell defensa que el Clínic és un mitjà de comunicació capaç d'informar de manera rigorosa directament a tots els pacients que té. El Clínic, com sabeu, és un centre de referència a tot l'Estat, forma part de la xarxa d'hospitals d'utilització pública de Catalunya i, a banda de l'activitat assistencial, té potes o angles molt importants en el món de la ciència i de la recerca, pioner en diverses intervencions i molt important en l'àmbit de la producció científica. A la vora del Xavi tenim un altre Xavi, el Xavier Porcallà. El Xavier és el director de comunicació, marca i relacions institucionals de la Basílica de la Sagrada Família. Comença la seva trajectòria professional a mitjans de comunicació, com molts, que també són periodistes, encara que ens dediquem a la comunicació corporativa. Després de mitjans fa el salt a una agència multinacional, també de comunicació, en el món de l'entreteniment. I a posteriori també he treballat a Vueling, justament, em ho deia també l'altre dia, com a director de comunicació externa. Val? També un altre angle molt interessant del Xavi és que és director acadèmic de dos màsters sobre temes de màrqueting i comunicació. La Sagrada Família no cal que us expliqui res perquè en sabeu més que jo, però és un monument, és el monument més visitat d'Espanya, més de 4,7 milions de visitants anuals i és un referent, un patrimoni mundial i referent global, val? Que situa i projecta Barcelona al món. I finalment presentaré el Xavier Torres, que el tenim a l'extrem dret d'aquesta taula. Ell és el director de comunicació corporativa al grup Roca. Des del 2006 s'ocupa de la reputació corporativa i de l'arquitectura de marques d'aquesta companyia. És una empresa global, un conjunt d'empreses dedicades als productes per a espais de bany. Neix a Gavà, aquesta empresa, l'any 1917, és a dir, és centenària, i el grup ha crescut a molts nivells, però també per situar-nos, té activitat a 170 països, té més de 80 plantes de producció i 20.000 treballadors al món. Aquest és el perfil de professionals que em rodegen. I abans d'engegar el guió que tenim un guió molt ampli, som diverses persones, intentarem anar ràpid i donar dinamisme a la taula, però faré una intro en forma de paraules, també per situar una mica el nivell de debat i per les persones que no han pogut estar a les taules anteriors. Fins ara, en el que portem de jornada, s'ha parlat de paraules com confiança, transparència, compromís, reputació, honestedat, credibilitat, persones, ètica, escolta, diversitat, inclusió, voluntariat, propòsit. Clar, quan escoltem tots aquests elements, no? Que quan situem o centrem el tòpic d'intangibles estem parlant de tots aquests elements, la primera pregunta que llanço, i la farem per ordre, però després ja intentarem generar un debat, com comentàvem amb els ponents, és quin paper té la comunicació en la generació de confiança o en l'enfortiment d'aquests angles o temes que s'han posat sobre la taula al llarg de la jornada. I per començar, doncs, donaria la paraula a la Neus. Moltes gràcies. En primer lloc, agrair la invitació en aquest espai i bueno, un plaer estar rodejada de grans professionals. A veure, jo crec que no hi ha cap secret, no? Vull dir, tothom sap que la comunicació genera aquesta credibilitat i aquesta confiança si ho fas de manera correcta, no? I aquest tema és com pots fer aquesta comunicació de manera correcta per generar aquesta confiança, no? Jo crec que hi ha dos elements clau. Una és autenticitat, vale? Vull dir, quan parlo d'autenticitat és doncs, ser genuí, transparent, i això també implica que moltes vegades hem de reconèixer quan les coses no funcionen bé, quan hi ha alguna cosa que no està bé. No? Això, per una banda, crec que és clau i va més enllà de la comunicació corporativa, vull dir, inclús amb relacions interpersonals també és així. No? I en segon lloc, que també crec que és molt clau, que és ser coherent. Vull dir, al final és no contar coses que no estàs fent, no? Vull dir que la coherència és molt clau amb aquesta part de credibilitat. I jo, doncs, bueno, vull comptar un cas concret, no? A Mars. Mars, com deies, és una empresa familiar, de propietat privada,
americana, també centenària. I en els seus inicis, fa molts d'anys, la política de comunicació era reactiva. O sigui, hi havia una certa por, no, a comunicar proactivament, perquè quan tu estàs comunicant proactivament també estàs més en el punt de mira. Vull dir, al final, para lo bueno y para lo malo. Estàs allà i quan passa alguna cosa tothom et mira a tu. No? Hi havia com la família, no? Mars, que és la família Mars, tenia pues, com certa por. No? I al cap dels anys aquesta política va canviar. Al llarg d'una política de comunicació molt proactiva, no sé si hi ha un... una política de comunicació molt proactiva, perquè es va veure que realment sí que ens permetia construir confiança. I deixa'm posar un exemple, i perdona que m'allargui, però crec que és bastant rellevant. A Mars tenim el que a més és públic, el que coneixem com el Mars Compass, no? Que és com una brúixola de Mars que al final el que ens permet és assegurar que anem cap a la direcció correcta. ¿Vale? Aquesta brúixola de Mars, que és a nivell global, està dividida en quatre pilars. Dos amb objectius financers i dos amb objectius no financers. ¿Vale? I els directius, el seu sou, hi ha una part del seu sou que depèn d'aconseguir aquests objectius, tant financers com no financers. Dins dels no financers tenim dos, ¿vale? L'impacte a la societat, l'impacte positiu a la societat, però també tenim un altre, que a més ve molt en el tema d'avui, que és que volem ser un partner de confiança. O sigui, ho tenim així publicat a la web, Trusted Partner. I això, principalment, ho medim també a través de RepTrack, que després ho comentarem. No? Però el que vull dir és, fixeu-vos fins a quin punt és tan important per nosaltres aquesta reputació i aquesta confiança que ho tenim establert en la nostra pròpia brúixola de Mars i tots els directius treballen assegurant que això es compleix. Vull dir, és una feina que inclús diria va molt més enllà dels professionals de la comunicació. Molt bé, Neus, gràcies. Javier, vosaltres en el cas de Roca ho teniu així també, ho teniu com a driver? Sí, claríssimament. No? Nosaltres com a executius que ara pues, portem aquesta marca i aquesta empresa, no? Pues, tenim un legat de 100 anys i el que hem intentat pues, és aquesta reputació i aquest fer durant molts anys mantindre'l. No? I aleshores pues, per nosaltres és una responsabilitat molt gran. No? I com ho fem això? Clar, nosaltres som grans i com deies tu estem a 170 països, jo abans li comentava a la Rosa, jo tinc 25 equips de màrqueting o 30 equips de màrqueting amb el seu director general, el seu director de màrqueting, el seu director de comunicació, no? I tots parlen a totes bandes, no? Això és difícil de manegar i aleshores pues, tenim muntat un procediment intern amb el qual, perquè no tothom té les mateixes habilitats per parlar o sap el que ha de dir, i els impactes avui en dia globals pues, corren molt ràpids, si un mànager nostre de la Índia pues, fa un article o una entrevista pues, amb un mitjà de la Índia, aquí ens arriba al cap de mitja hora. No? Podem estar fent inversions a la Índia i aquí està pues, fent una regulació per alguna fàbrica i aleshores això ho sentem malament, no? Com poden estar invertint a la Índia i com poden estar pues, reajustant pues, una unitat productiva. En tenim 81, pues, tenim ajustos constants. No? Bé, pues, aleshores tot això ho tenim que controlar de certa forma perquè al final no hi ha res dolent amb el que fem, però la interpretació que pot tindre el mercat o poden tindre les redes socials o poden tindre la premsa pot ser en versió pues, negativa, no? I aleshores intentem controlar tot això perquè al final la reputació, que després de 100 anys de tots els esforços i de 20.000 empleats que tenim en totes les seves famílies i tot el que representa tot això, no es vegi afectat per fets que a vegades no venen donats pel negoci, ni pel producte, ni per res mateix. Garanteix la coherència? Bueno, pues molta formació, moltes guies, i a més m'han de trucar molts per preguntar-me si poden fer això o no poden fer això i què han de dir, què no han de dir. No? També és cert que nosaltres tenim un equip molt petit de primer nivell, que és el CEO, jo mateix, i el responsable de sostenibilitat, i aquest equip manega la reputació corporativa mundial. No? Amb la qual cosa, segons quines coses, nosaltres tenim molt clar què volem per a l'empresa i quins són els valors de l'empresa, sempre ens movem per temes d'ètica i de valors, no? Prenem decisions no basades en temes econòmics, basades en el que l'empresa faria, no? El que és bo, que creiem que ha de ser bo per a la societat o per a la nostra empresa. I moltes d'elles tenen impactes negatius a vegades amb els valors econòmics, no? Però això nosaltres ho podem garantir igual a una persona, pues a 2.000 quilòmetres no ho garanteix tant, no?
i aleshores d'aquesta forma intentem mantenir pues, aquesta coherència i aquest esperit que és originari i clar, que l'empresa és de Barcelona, no? L'empresa està aquí. Si estigués a headquarters, estigués a Londres, pues, segurament això es faria des de Londres, però és una empresa multinacional pues, que té el seu centre de decisions aquí. Molt bé, moltes gràcies. Anem a la Sandra. Sandra, des de Welling, com ho enfoqueu? Bé, jo crec que ja s'han dit moltes coses, però jo a nivell de reputació crec que el més important és que la companyia sencera entengui que el KPI de reputació no és només un equip, que normalment és el nostre, sinó que són tots. Jo, nosaltres cada 4 mesos fem una reunió amb tots els empleats i unim a tota la companyia i jo sempre els dic, no em cansaré mai de dir-ho, però reputació és tothom. I per què dic això? Perquè al final crec que quan aquesta responsabilitat es queda en un departament no hi ha una involucració real. Nosaltres cada 4 mesos ensenyem doncs, tots els informes de reputació a tota la companyia, que inclús en moments hi ha hagut debat de has d'ensenyar això perquè hi ha trimestres que no funcionen tan bé com altres. I per mi és molt important perquè és entendre que, per exemple, una companyia amb una alta operativa com és la nostra, nosaltres podem fer tot el que vulguem, però l'atenció del tripulant de cabina, el que diu un pilot quan hi ha un retard, com gestiona l'equip d'atenció al client quan hi ha una dana, això és el que més impacta la reputació, com presentem els nostres productes. Llavors, crec que és molt important que tothom tingui consciència de, primer, quins són els drivers que mesuren la reputació d'una companyia, que els tinguin molt clar a nivell de prioritats i que tinguin molt clar quin és l'impacte que cada una de les persones poden fer en cadascun d'ells. I crec que ha sigut pla a part d'una mica el canvi intern, i aquí la tenim el Xavi, segurament podríem estar debatint junts moltes hores, però del canvi intern, de que una persona quan té un retard, quan hi ha hagut un problema amb un passatger, quan un pilot no s'ha trobat bé, quan un tripulant de cabina no ha atès com tocaria, en menys de 15 minuts l'equip de comunicació ho sap. I això és el més important de tot. O sigui, arriba un moment que hi ha dies que l'equip em diu ens telefona tothom per tot. Dic, bueno, és que d'això es tracta, de que tothom et telefoni quan hi hagi alguna cosa que creguin que pot sortir, que pot afectar, i normalment la gent ho fa molt. Crec que això podia sortir en premsa, però sobretot per buscar una solució i veure com treballar-hi millor. Al final penseu que l'aviació atrau molt els mitjans. Una de les grans lluites és quan un mitjà de comunicació diu Vueling ha cancel·lat un vol al Prat, i és de fer l'exercici també de pedagogia, que és la segona part, de dir hem cancel·lat un vol, no parem 400 al dia al Prat, no és significatiu, i explicar què és el que donem de solucions per poder-ho moure. I això només es fa amb molta pedagogia, amb molt explicar la dimensió d'una companyia, com es treballa des de dins, i sobretot explicar que la reputació està al centre. Al centre d'operacions de Vueling cada setmana em diuen quanta gent més vindrà aquest any. I és perquè cada dia estem portant a gent, polítics i periodistes, perquè creiem que per entendre tota aquesta dimensió l'han de veure des de dins. I quan tu veus un centre de control i veus tot el que s'ha de fer perquè una persona voli, et poses una mica molt més en la seva pell, i quan ho has d'explicar ho expliques d'una manera molt diferent. Clar, parlaves d'una cosa que ha sortit en una taula anterior, no? Que s'ha dit que la reputació era cosa de tots i de cadascun, ho estàs dient, clar, però amb una companyia amb 4.600 empleats, com s'activa aquesta coherència, no? De marca o relat 360? Com ho treballeu? Ho treballeu per grups? Ho treballeu per àmbits? Sí, nosaltres tenim el comitè de direcció, llavors tenim el que es diu el Lead Team Forum, que són tots els directors i caps d'àrees, i llavors tenim per tota la part de tripulacions, que és la gran part de la companyia, i hi ha gent que està al cel, que no és ni com una botiga de moda que cada dia treballen junts al mateix equip, cada dia la gent treballa amb gent diferent, llavors és molt difícil tenir com un relat creat. Llavors, què s'ha fet en aquest sentit? A nivell comitè de direcció hi ha una formació cada mig any de portaveus, que no és només per ensenyar com explicar les coses, sinó quin és el relat de la companyia. A nivell d'aquest Lead Team Forum s'ha fet el mateix, se'ls entrena constantment i tenen uns missatges que se'ls van actualitzant, que són missatges que sempre que parlen de Vueling han de dir aquests missatges, són 4, són senzills, però la frase sempre és sempre que parleu de Vueling això ha de sortir. I després ara hem començat tota la formació a tota la part de tripulacions, que era la més difícil de que entenguin la companyia a vegades, perquè tu tens una persona que està treballant en una base a Amsterdam que cada dia treballa amb persones diferents, doncs costa molt més. Llavors fent una formació juntament amb l'equip de recursos humans molt intensiva de lideratge
i reputació per tots els caps de bases, tant de per tripulants com per pilots. Llavors creiem que amb això hem aconseguit tenir una capilaritat que no teníem i poder arribar molt més a la gent. Molt bé. Molt bé, gràcies, Sandra. Javier Francàs, el Clínic és una institució que per la naturalesa i la funció social que fa és molt delicada, la reputació. Com l'enfortiu, com hi feu front i com contribuïu des de comunicació a generar confiança amb la vostra entitat? Jo voldria començar... Gràcies. Voldria començar parlant del propòsit, no? Nosaltres tenim un propòsit molt poc discutible, perquè en realitat ens ocupem de cuidar i curar persones. Això, que sembla molt fàcil, també és una arma complicada, perquè amb aquest propòsit tan clar i tan compartit per tota la societat, si et desvies o t'equivoques una mica, doncs la crisi de reputació pot ser gran. En un segon nivell, i estic amb simplificació absoluta, nosaltres gestionem expectatives, no? Gestionem expectatives de persones que no es troben bé o que pensen que no es troben bé i els hem de curar, tractar, el que faci falta, no? I en un tercer nivell simple, també treballem per atraure. Treballem per atraure talent, treballem per atraure recursos, socis, i a més treballem en un àmbit d'un campus. El campus Clínic és l'hospital, però també és docència, és la Facultat de Medicina i els eines residents que tenim per allà treballant i fellows, etc., i el centre de recerca. Aleshores, tot això com ho gestionem, no? Com... Intentem mantenir un discurs únic, això ens ha costat molt. Nosaltres, el nostre àrea de comunicació, com totes, tenim un pla d'acció, un pla estratègic, si voleu dir, no? I hi ha quatre eixos, i hi ha dos eixos, un que és ser referents de comunicació al Clínic, perquè clar, en una plantilla entre 8.000 i 9.000 persones, el paracaigudisme és bastant senzill que arribi. I després l'altre punt és ser referents de comunicació al nostre sector, no? Però bueno, aquesta part ja la treballaríem i ja veurem. Però la primera, ens ha costat temps, però el paracaigudisme hem aconseguit que tenir-lo bastant controlat. Hi ha un criteri que es va pactar amb la direcció ja fa molts anys, que és la qualitat per sobre la quantitat. El campus Clínic genera més de 3 papers al dia. És a dir, podríem estar enviant informació de papers per avorrir mitja humanitat. Però no ho fem. Som molt rigorosos. Per exemple, no expliquem mai, o gairebé mai, inicis de projectes. Normalment expliquem resultats. Llavors això és una feina llarga, però creiem que hem creat també una marca a l'àmbit comunicatiu. És a dir, si nosaltres venem un tema a un mitjà, o si cridem a una roda de premsa que en fem molt poques, és perquè saben que hi haurà tema, que serà interessant. No? I això és lent, però ens ha permès construir, no?, una certa reputació. I després, això que us explicava del propòsit, no? Jo fa, no sé si 3 anys o així, vaig venir aquí a parlar del ciberatac. El ciberatac, bueno, va ser un drama com pot ser qualsevol empresa, no? Però clar, tenim el propòsit de curar gent. Aleshores, haters en hem trobat molt pocs. Nosaltres, el primer dia del ciberatac, la nostra feina bàsica va ser entendre què és el que podia fer l'hospital l'endemà i servir la informació als mitjans perquè ens ajudessin a explicar-ho. En aquest procés, que va ser una mica estressant, ningú ens va qüestionar, cap mitjà. I després, bueno, vam fer tot d'activitats, que ja vaig explicar una vegada. No, aquest propòsit ens ho va permetre, però podem presentar altres coses, presentar un abans mèdic i que després resulti que no ho és, o coses kafkianes que ha passat a altres llocs del món, com presentar una teràpia boníssima amb un pacient i el pacient morir-se l'endemà. Això ha passat. Vale? Aleshores, nosaltres hem de ser molt curosos en aquesta cosa. Estic baixant molt a tema comunicació i periodístic, eh? Però és per això que intentem ser rigorosos amb tot això. I després ja parlarem del mitjà propi, si vols. Molt bé, sí, crec que serà molt interessant perquè farem una mica de focus en mitjans. La Rosa abans ha dit una cosa molt interessant al respecte i jo crec que hi aprofundirem una mica del paper dels mitjans i com ha de ser aquesta simbiosi, professionals dels mitjans de comunicació, periodistes i professionals periodistes del món corporatiu. Aleshores, clar, Javier, tu parlaves d'una cosa molt interessant, parlaves de la Covid i del paper dels professionals de l'àmbit de la salut durant la Covid, i com que les coses importants se'ns obliden moltes vegades ràpid, va ser un moment col·lectiu de reconeixement als professionals del teu àmbit, no?
Com contribuïu des de la comunicació del clínic al reconeixement social de la funció del vostre sector i dels professionals que s'hi dediquen? Si només ens ensenyíssim a la Covid, va haver-hi subidón, enamorament de tota la societat i després se n'han oblidat, no? Estem ara una mica en aquest punt i ja a les xarxes hi ha haters perquè s'esperen 5 hores d'urgències, etc. El que intentem molt és posar en valor, seguint aquest patró de rigorositat, posar molt en valor la feina dels professionals que hi ha allà. I això ho fem molt explicant històries de pacients, explicant històries d'èxit. Nosaltres, per exemple, tenim molts formats, no? Tenim un format que es diu Compactats, que són vídeos d'un minut 20, sense so, per xarxes, etc. Els compactats que han tingut més seguiment és un de la cuina, un dels senyors de manteniment que arreglen coses, també, evidentment, no sé, un tema de ginecologia també té molt seguiment, però perquè a la gent ens agrada sentir històries i veure els hospitals per dins i tenim curiositat, perquè quan hi anem, per desgràcia, estem atabalats, tenim por, tenim, no?, incerteses. En canvi, quan expliquem aquestes històries, doncs funcionen, no? I la gent nostra ho agraeix molt. I sabeu què passa? Que també l'àmbit sanitari, la gent, sent els colors, però una cosa, és increïble, no? I aleshores, quin és el discurs al clínic sempre? Excel·lència, excel·lència, excel·lència. Però clar, és que tractem personetes. Aleshores, hem hagut de treballar molt internament perquè la gent entengui que tractem persones. Perquè hi ha gent que és molt brillant, però els skills socials, doncs, costa més, no? I aquesta és la gran feina que estem intentant fer, no? Fer aquest gir, sense deixar anar l'excel·lència. Molt bé. Doncs som-hi, anem al Xavier Porcallà. Xavier, des de la Sagrada Família, clar, és un angle molt diferent, i explica'ns tu com contribuïu a l'enfortiment d'aquesta confiança o de la reputació, o, clar, m'explicaves que a vosaltres sou pocs treballadors, no arribeu al centenar. Com treballeu també tot això i la comunicació interna? Doncs d'una banda, abans de... Bé, gràcies per la invitació, per descomptat. Abans et parlaré de dos conceptes. Un és la transparència, que ja n'hem fet menció, i l'altre és l'escolta activa. Un dels punts en els que més treballem la confiança i la reputació és la transparència, evidentment està alineats amb els valors de la casa. I abans la Neus parlava de comunicar els errors, no?, amb transparència. Exacte, crec que és un punt important, comunicar els èxits i comunicar els errors. Nosaltres a Sagrada Família som un projecte singular, podríem dir. És a dir, no, la basílica no deixa indiferent, pot agradar-te o no, però és un projecte singular. I a nivell de comunicació, si tinguéssim una sèrie d'ingredients, no?, per cuinar un plat, tindríem art, arquitectura, que seria un, no?, també tindríem innovació, perquè treballem amb tècniques constructives innovadores, tenim comunitat, perquè tenim un fons d'acció social, també som turisme, Barcelona, i som una església. Llavors, a nivell de comunicació, tenim molts angles per tocar, i moltes qüestions, no? Això provoca moltes preguntes. I en aquest punt és quan la transparència, a l'hora d'explicar-ho, doncs creiem que juga un paper clau. Moltes persones ens pregunten la típica pregunta de quan s'acabarà la Sagrada Família, no? Al final és un tema de recursos materials, en aquest cas. Doncs treballem amb finestres, nosaltres a casa, no? Una finestra és la que tracta de recursos materials. Cap on anem, què hem fet, cap on anem, i explicar-ho amb transparència. I si hi ha alguna cosa que no hem fet com creiem o ens hem retrasat pel que sigui, explicar-ho, no? És una finestra que tenim aproximadament al febrer o al març i on intentem traslladar les novetats. Després tenim una altra finestra, que és la dels recursos econòmics, també, a nivell de portar confiança i credibilitat. Hi ha moltíssima gent que pregunta d'on surten els diners per construir la Sagrada Família. Els meus impostos van cap a aquesta línia. Com es financia, no?, aquest temple? Doncs aquí també intentem ser el màxim transparents en explicar els números, d'on surten els diners, és un projecte privat on no hi ha una subvenció pública, i amb aquests diners s'ha fet això. I després tenim una tercera finestra, que és la finestra dels recursos de l'àmbit social. Tenim un fons d'acció social molt jove, només té una edició, i també, de forma transparent, intentem explicar aquests diners que van al fons d'acció social, d'on surten, on van, si va creixent o no, per què
van a aquestes entitats concretes i no unes altres. Llavors, estem tan al focus en tants àmbits que és molt important doncs, actuar amb transparència i, evidentment, estar alineats amb els valors corporatius. Aquesta és la part de transparència. No? Després volia també parlar de l'escolta activa, que també genera una connexió emocional. Crec que des de la nostra posició tenim un accés privilegiat a percebre les inquietuds, les percepcions de la nostra audiència, dels públics d'interès. Des de fer-ho a través dels periodistes, amb els que evidentment parlem de forma diària, també a través de xarxes socials. Tenim també els veïns del barri molt a prop, pensem que Sagrada Família, tu et parlaves, no? 4,7 milions de visitants l'any, això són 15.000 al dia que visiten l'interior, només l'interior de la Basílica. Som conscients que el turisme doncs, aporta una riquesa a la ciutat, però també que hi ha uns veïns que aquest impacte el pateixen, per tant, escoltar-los per nosaltres és capital. Percebre-ho, traslladar-ho a la corporació, comunicar-ho, i crec que també aquesta escolta activa genera una connexió emocional que suma a l'hora de tenir aquesta de potenciar la reputació i la confiança amb els teus públics. Molt interessant. Ja sabeu que els guions funcionen per saltar-te'ls, no? I fem un canvi que connecta amb alguna de les preguntes que havíem plantejat i que havíem parlat. Clar, tu, Javier, parles de la dimensió de la responsabilitat dels professionals de la comunicació, parles de transparència, parles de comunicació pública, no? I d'aquesta funció social que tenim també des de l'àmbit de la comunicació de les organitzacions. Jo crec que és una dialèctica una mica, que xoca una mica amb elements que han sortit a la primera taula de debat. I en les vostres intervencions han parlat de canals propis, han parlat de xarxes socials, han parlat dels nostres elements de comunicació interna o les nostres eines, de com alineem aquest relat internament a les organitzacions, de com assegurem que aquesta experiència de marca és coherent 360. En l'angle internacional esteu representant entitats que tenen presència a tot el món. Clar, això situa els professionals de la comunicació corporativa amb una dimensió de responsabilitat pública molt alta, no? És a dir, no té res a veure amb com funcionaven els gabinets de premsa, que crec que és un concepte que ha passat a la història fa 20 o 25 anys, amb la feina que estem fent ara i el nivell de professionalització, que crec que és important subratllar-ho, dels departaments de comunicació, marca, relacions públiques, assumptes externs o afers públics, el que sigui. No? Aleshores, com a responsables, com a dir-coms tots vosaltres, no? Aquest nivell de responsabilitat, aquesta pressió, aquest compromís amb tots aquests valors que repassàvem abans, amb la transparència, amb el rigor, no? Que són drivers professionals del Col·legi de Periodistes i del Codi Deontològic que tenim com a professionals del periodisme, com us ho autoapliqueu? I en la vostra feina, quin paper tenen els mitjans de comunicació? Perquè abans els mitjans de comunicació eren centrals en les nostres estratègies de comunicació perquè eren el vehicle per donar a conèixer les nostres marques a la societat o als nostres stakeholders, i ara mateix els mitjans de comunicació continuen tenint una funció social important, continuen sent un canal important per arribar a les nostres audiències i a la ciutadania en general, però ja no som tan centrals. Aleshores, a partir d'ara ja torn lliure de paraules i anem generant aquest debat, i si algú del públic té alguna pregunta, em feu algun senyal i també us donaríem pas, i si no, reservarem una estona de preguntes al final. Som-hi, Javier. Jo primer diria que en general, i això ho hem vist, però és el que diu la Neus, i tothom està dient, no? En general les empreses tenen un propòsit molt positiu, no? I aleshores durant tot el dia, de tot l'any i de tot el curs estan intentant fer les coses millor, ser competitius, tindre unes comptes que permetin pues, pagar bé els empleats, ajustar-se al canvi climàtic, fan moltíssimes coses, no? I tot això, que a més és un esforç considerable a tota organització, pot ser afectat a vegades només per un aspecte reputatiu, no? I l'aspecte reputatiu pot ser una cosa molt petita, no? Per això és tan important, no? I per això un sol element fa que representants de primer nivell d'organització estiguin en aquest element, no? Un aspecte reputatiu que pot vindre donat per una mala interpretació o perquè passen coses, no? O sigui, hem passat els últims 4 o 5 anys
a nosaltres i a moltes altres empreses que estan aquí han sigut horribilis, no? Dius, hem tingut un Covid, tenim una guerra allà, tenim una altra guerra aquí, després no tenim subministres ni de gas ni d'altres matèries primes, i l'organització va com absolutament boja intentant pues, pal·liar tot això, no? I que tot això funcioni, no? I tot aquest esforç, pues, per un aspecte que has de comunicar-lo bé o l'has d'explicar bé o no l'has igual d'explicar, perquè també hem de reconèixer que la premsa, i en contrast a la primera taula, hombre, pues, hi ha molts bons periodistes i hi ha altres periodistes pues, que no contrasten tant la informació, llencen el primer que troben, si poden ho fan una mica espectacular, no tenen tingut roca, desploma, ostres, desploma, però no desploma vols nada, no? Però clar, quan llegeix el desploma dius, bueno, aquests tios van fatals, no? Bé, pues, tot això, avui en dia, a més amb la gràcia de les xarxes, té un recorregut que igual l'impacte és molt més gros que tot un esforç de moltíssima gent a moltes bandes, no? I per això és molt important. Sí. Per això és molt més important ara que fa 10 anys i que fa 20 anys, no? Perquè la repercussió és enorme. A mi m'agradaria construir sobre aquest punt que comentes, no? I primer, abans de res, recordar que fa molts anys no hi havia ni departaments de comunicació en moltes empreses i multinacionals no estaven tampoc representats a comitès de direcció. Vull dir que això és algo bastant més recent, no? Primer recordar això i després construint, no, sobre el que tu comentaves, crec que és cert, és a dir, que el nostre rol pues, s'ha transformat, s'ha ampliat pues, amb aquest nou context de xarxes socials que irrompen, que són molt més difícils que manegar, però almenys hi ha una part positiva que jo li veig que és, tenim una veu directa, tenim oportunitat de poder parlar directament i utilitzar els nostres propis canals, cosa que abans no teníem i teníem que pues, dependre, no?, de la intermediació dels mitjans de comunicació. Això avui en dia, afortunadament, també podem tenir els nostres propis mitjans i crec que és molt positiu. Però d'altra banda, també és veritat, té aquesta part més negativa de pues, bueno, desinformació, falsetats o fake news, que contrarrestar-les o lluitar contra elles és un esforç, a vegades, titànic. No? Vull dir que... O no pots. I jo em sento molt identificada amb el que has comentat, no? De vegades grans titulars una mica estrambòtics que, clar, dius, ostres, no es corresponen de tota la realitat. I això, bueno, m'ho prenc com una oportunitat. A Mars el que ens ha fet fer és tenir pues, un posicionament més proactiu si cal i dir, bueno, pues, nosaltres per política no podem comunicar resultats financers, perquè bueno, som una empresa privada i podem decidir no ser proactius amb això, però bueno, al final estan en el registre mercantil, vull dir que els mitjans de comunicació poden arribar, no? Pues hem tingut que tenir un approach més, un enfoc més proactiu amb certs mitjans de comunicació, almenys per explicar-li, mira, et trobaràs això a les comptes. Com que és molt tècnic, i és molt fàcil que un s'equivoqui, bueno, pues deixa'm que t'ho expliqui jo i així ho entendràs bé. No, no m'està salvando la central en Estats Units, vull dir, deixa'm que t'expliqui com funciona. No? I en aquest sentit hem agafat un rol molt més proactiu i que ha ajudat. No? Però ho hem hagut d'explicar a nivell regional i a nivell global. No? Déjame saltar-me la política perquè creiem que és molt més positiu si tenim aquest enfoc amb aquests mitjans de comunicació més de perfil econòmic. No? Això connecta directament amb el que ens deia la Sandra abans també, no? De tota aquesta tasca de pedagogia i de treball proactiu amb mitjans perquè entenguin més el back office i que hi ha a dintre de les empreses o què pot generar o portar a determinades situacions. De totes maneres, clar, estem parlant de confiança, estem parlant de reputació i han sortit aquí elements que el Javier també ens posava sobre la taula, desinformació, falsedat, fake news, no? Elements que poden erosionar de manera forta la reputació, la confiança amb les nostres empreses o institucions. Com feu aquesta vigilància, amb quines eines i com creieu que al marge de la proactivitat es pot intentar preservar la reputació en un context en què abans ho deia una persona que ha intervingut del públic, no? De la manera en com ens estem informant, com s'està informant la gent jove i la confiabilitat o la credibilitat de les fonts d'informació, no? Hi ha diverses idees. Som un hospital d'activitat pública, per tant hem de ser transparents, perquè qualsevol de vosaltres ens pot escriure un mail i per portal de transparència demanar-nos informació. Per tant, això ho tenim claríssim.
Amb els mitjans de comunicació la relació és bona, si ens han de criticar, ens han de criticar. Com has dit tu abans, no són al centre actualment, és a dir, però sí que nosaltres els expliquem tot, els oferim informació. Nosaltres, el nostre equip, tenim una persona que la seva feina principal és atendre peticions a mitjans. És a dir, té prou feina cada dia com per fer això, fa alguna cosa més, però aquesta és la seva feina principal i això s'ha de mantenir així. Com creem la confiança? No? Ens deia que gestionem expectatives. Nosaltres tenim una pàgina web per pacients on, si tu tens un familiar que té, per desgràcia, càncer de colon, busques a Google càncer de colon, ens surt la nostra pàgina i això crea, no?, una imatge, una reputació sòlida, perquè el que expliquem és fefaent. A més, com que aquesta informació està signada per professionals, Google, no sé, els algoritmes que algun dia m'explicarà, ens permet estar dalt. Una mica és aquesta feina de formigueta, les xarxes igual. Nosaltres de moment no ens plantegem sortir de Twitter, perquè per nosaltres és molt important com escolta activa, i també per gestionar segons quines crisis. Tenim protocols amb atenció a la ciutadania i la gent nostra de xarxes. És que hi ha mil maneres de treballar. El negoci ha canviat, bueno, no sé si la paraula és negoci, però ha canviat molt. I després el que deies tu de departaments de comunicació, estic totalment d'acord. Per exemple, el sector salut, a Catalunya estem bastant bé, però tu surts de Catalunya, a Madrid, grans hospitals tenen una o dues persones de comunicació i no poden fer res motu propi, perquè qualsevol nota de premsa l'han de passar per la conselleria, qualsevol pregunta que volen un dermatòleg han d'avisar la conselleria, però si parlen de comunitats grans com Andalusia, València o Madrid. Clar, nosaltres no anem fent, ja està, en la conselleria ens entenem bé, ens parlem, si tenim una roda de premsa ens avisem per no trepitjar-nos, però punt. I llavors aquí a Catalunya, almenys els meus col·legues de sector, en això sí que anem millor, però el que tu deies, Neus, totalment, eh? I penso que les direccions dels hospitals s'ho creuen, i s'ho creuen molt. La Covid ha estat el gran canvi. Vam començar amb els atemptats, que va ser una crisi, i ens va situar al mig la gent de comunicació, i la Covid ja va ser el pas. Xavier. Sí, per part meva, també volia afegir que en aquest context, mencionaves, Esther, de la pèrdua de centralitat de la intermediació periodística, en la que les corporacions també ens convertim en veu activa, encara més el periodisme juga un rol molt més rellevant i la relació de les corporacions amb els periodistes encara juga un rol molt més rellevant, no? I a més ha aparegut en els últims anys una nova figura, que és aquesta figura del generador de continguts. A qualsevol des de casa seva pot generar continguts. Alguns li diuen periodistes. Això és un insult a la professió, per descomptat que no té res a veure això amb un periodista. Això estem parlant d'un creador de contingut que, evidentment, té, té els seus canals, les seves plataformes, i clar, la seva informació no està, evidentment, ni validada ni contrastada, per descomptat, però el mal moltes vegades ja està fet. No? I ara això ho lligo amb el que comentaves abans de xarxes socials. Des d'un punt de vista de xarxes socials, patim recurrentment desinformació constant i notícies falses, des de notícies falses relacionades amb el dia a dia de la Basílica fins a l'altre dia vaig veure un vídeo, i ara ho lligaré també amb el tema de l'algoritme que has comentat, eh? Vaig veure un vídeo en el que tenia milions de visualitzacions, en el que sortia la Sagrada Família en flames, pràcticament estava caient i semblava un vídeo real, no? Els primers 5 segons que vaig veure la imatge em va posar la pell de gallina, vaig trigar potser 5 o 3 segons a adonar-me evidentment que això era fals, però el que més em va posar la pell de gallina va ser els comentaris els centenars de comentaris que hi havia en els posts pregant per les ànimes de tots els visitants. És a dir, em va sorprendre de dir, per l'amor de Déu, o sigui, on estem arribant, no? Llavors, ara ho he posat en un cas extrem, per descomptat, però clar, això és no el dia a dia, però pràcticament, i a més en diferents països, no? Ens ha passat a països asiàtics, a Estats Units. Llavors, evidentment la desinformació
després la propagació, perquè a nivell viral, clar, en un moment això es va... I alguns mitjans, no evidentment mitjans seriosos, alguns mitjans de països també que no són europeus, se n'havien fet fins i tot ressò, imagineu-vos, no? Llavors, clar, nosaltres aquí hi ha una... Més enllà d'aquesta resposta ràpida, no?, que intentem, aquesta monitorització constant, abans parlava Xavier que tens una persona constantment rebent peticions de premsa, nosaltres també en tenim una, sobretot de premsa internacional, i tenim un servei externalitzat que el que fa bàsicament és monitoritzar tot aquest tipus de fake news per saber on hem d'entrar i on no. Evidentment no entrem a tot arreu, no?, però saber on hem d'entrar i on no entrar. I després hi ha un punt important també, amb això acabo, que ho parlava el Xavier, que heu parlat de l'algoritme, no? Aquest vídeo, l'algoritme va potenciar aquest vídeo del... Perquè clar, la gent interactua, comenta, li dona like, el comparteix, el visualitza fins al final, l'algoritme detecta que és un contingut que agrada, per tant l'amplifica. Llavors, clar, ara estem en converses amb Meta, amb TikTok, per saber, podem frenar això d'alguna manera? Perquè, escolteu, això és greu i és un tema que també estem intentant intercedir. Estàs tocant un tema i ara li traslladaré la pregunta a la Sandra, però segurament molts de vosaltres us heu plantejat aquests dies o les darreres setmanes si heu d'estar a X, fins ara Twitter, o fins fa dos anys Twitter, o no. Ho comentàvem també amb el Germán, que el tenim aquí, que ell treballa al Parc Científic de la Universitat de Barcelona, de la UB, que ja sabeu que la UB, com La Vanguardia, abans l'Enric Sierra, bueno, no s'hi ha referit explícitament, però també han sortit de X, també hi ha mitjans com el The Guardian, a nivell britànic, no?, que també han sortit. Us ho heu plantejat vosaltres, Sandra? No, jo abans d'aixes es van fer molta gràcia de les flames. Ai, m'ha fet molta gràcia allò de les flames, perquè una de les meves grans pors és fotos desconfigurades d'un avió amb un accident i tal, perquè això et dona la volta al món abans que et doni temps a apretar un botó. I fa uns mesos em va telefonar un periodista un dia i em diu, escolta, m'he enterat que s'ha incendiat un avió de Vueling. I li vaig, mira, ho vaig aixequejar, dic, però t'asseguro que no, perquè jo ho sabria. O sigui, i em deia, no, però entenc que si és això, sóc el primer, ho haig de treure ja. Però el clickbait ens matarà pel camí també. Sí. I llavors era no, dona'm un moment i ja et dic jo que no, però deixa'm-ho aixecar. I hi ha aquesta part de que has de crear aquesta relació de confiança, però el tema del click i de la immediatesa i de les mètriques que també hi ha els mitjans per periodistes de quan generen d'audiència, està fent molt difícil el poder explicar a vegades. I jo, a mi quan em pregunten, bueno, els periodistes, dic, els periodistes davant de tots són companys, o sigui, al final tots tenim unes relacions amb els periodistes més claus de la teva àrea, i jo sempre dic, telefona'ls abans que passi una cosa, perquè quan tens una relació de confiança tu dius, mira, passarà això avui, t'avisaré quan ho pots explicar, però que tinguis tot el context, perquè si no, aquesta immediatesa amb la que es treballa et fa sortir directament amb el primer que saps. Llavors, això era un parèntesis. I referit a X, evidentment ho hem valorat, però quin és el tema? Amb una aerolínia, X principalment és un canal d'atenció al client. Llavors, què fas? Tanques un canal on deixes a clients teus sense una resposta? És complicat perquè per nosaltres no és tant un canal de comunicació. De fet, per el fet dels algoritmes que té, la quantitat de tendència negativa, haters i tal, no l'utilitzem en aquest sentit, però és un canal molt immediat perquè la gent pugui preguntar al nostre servei d'atenció al client a respostes a dificultats que estan tinguent. Llavors aquí és on ve tot el dilema. És veritat que estem treballant en altres programes, mesures, que puguin treballar en aquesta línia, però dia d'avui encara hi ha un volum molt alt. Llavors, clar, aquí és decidir, tenco una xarxa perquè té una connotació molt negativa, però estic deixant sense ajuda a molta gent que a dia d'avui el seu canal de comunicació és aquest. I jo fins fa res, a mi quan algú em deia, he telefonat, hi havia espera i tal, sempre dic, envia un DM per Twitter, per X, és el més ràpid, hi ha un equip de persones, de 10 persones només contestant, i és normalment el més àgil. Llavors aquí és on ve el debat, què fas? Tengues una cosa que en realitat perjudica els teus clients o no? I aquí és on estem encara. Molt bé. Algú altre vol afegir alguna paraula sobre el tema d'X, si us ho heu plantejat o no, pros i contres? Bueno, nosaltres no hi estem, no? Però abundant una mica en tot això, no? La notícia falsa, sigui de la que sigui, hi ha gent que li serveix pel seu ego, no? Perquè publica això i comença a veure molts likes, no? És més, hi ha una certa acceptació per la lectura de notícies, siguin falses o certes, no? M'entretenen, no? I com a tal, doncs, si veig un avió cremant o la Sagrada Família cremant, m'entretén veure aquelles imatges i encara li faig tal, no?
És més, estem veient com a certs països pues, la falsedat és, ja comença a ser acceptada. No? Des del punt de vista empresarial, que s'intenta estar el més a la vora d'una realitat i d'una veritat, si tens un codi ètic i uns valors, bueno, pues, tot això juga molt en contra, clarament. No? Però on ens portarà? Pot ser que algun dia hi hagi alguna empresa que comenci a vendre per falsedats, igual si aquesta cultura s'instaura, bueno, pues, és terrible, no? Perquè aleshores, jo què sé, l'Hospital Clínic pot dir pues, que ha curat 56 enfermetats, no, és igual, no? És igual, no? Rodarà igual, i això serà, és que serà terrible, no? Jo també crec que parlem el tema de com arribem a les noves audiències, a la gent més jove, que amb els mitjans costa més, però a dia d'avui hi ha moltes plataformes ja que ho estan fent i que són propietat de grans grups de comunicació, des Código Nuevo, Actualities, etc., que nosaltres, per exemple, els estem utilitzant molt perquè aconseguim arribar a aquesta gent que només s'informa per TikTok, que només... O sigui, que els meus estudiants em diuen que quan han de fer una cerca la fan a TikTok, ja no van a Google. I a mi, jo curto circuito en aquell moment. Però la realitat és aquesta, llavors. Hi ha canals dins de les xarxes que sí que estan més controlats, que hi ha una feina darrere, que es pot treballar més en el sentit mitjans de comunicació. Llavors jo crec que també hi ha plataformes que ajuden a arribar a aquest públic que no t'ajuden els mitjans tradicionals, perquè molta gent jove ja ho sabem que no llegeix i que com el molt llegeix el titular, que és l'altre tema que en genera tantes publicacions. Però bueno, crec que sí que hi ha nous formats que estan més estandarditzats, que no treuen informació falsa, que sí que ajuden a les companyies a poder arribar a un públic que no arriba si no. Jo voldria afegir també amb el fil que comentaves de Código Nuevo, que és un exemple, no? de mitjà, a més molt local, que m'ha enfocat a gent jove i molt positiu. Com a anècdota, i ara posaré sobre la taula una figura també molt controvertida, no? Que és la dels influenciadors. Aquí podem trobar de tot, ja no és un debat, però de tot. Us trasllado només una experiència que vaig viure aquesta mateixa setmana a una classe que vaig anar a donar, on hi havia nois i noies de tenir 20-21 anys, i els explicava els reptes comunicatius de la Sagrada Família, i un dels reptes és que acabarem la Torre de Jesucrist, que és la torre central, hi haurà una creu molt alta al mig, que serà un mirador i serà com el punt més alt de Barcelona. No? Això va sortir, vam fer una roda de premsa al setembre i va sortir a pràcticament tots els mitjans, tant nacionals com internacionals. Vaig veure unes cares, unes reaccions de sorpresa, no? I vaig dir que no ho havíeu vist, això. I la majoria van dir no ho havíem vist. Llavors vaig preguntar quants ho heu vist, i van aixecar la mà uns quants. I li vaig dir, jo no ho heu vist. El 100% ho havíem vist només amb canals d'influenciadors. Jo vaig sortir d'aquella classe molt tocat, perquè vaig dir, ningú ho ha vist a Vanguardia. No, i això us ho dic tal qual ho vaig veure, i em va deixar frapat. I després vaig anar i vaig dir, em podeu ensenyar? I van portar un petit grupet d'influenciadors i van fer els seus vídeos. I això em va deixar molt, molt tocat, perquè lamentablement és una realitat en la que ens trobem, i que no sé si anem cap aquí, però probablement sí. I això ens ha de fer també obrir els ulls. Jo us parlo d'un cas concret, però que vaig viure recentment i em va deixar molt tocat. També va en línia del que també costa d'explicar, perquè tots estem vivint el moment de preparar els pressupostos per l'any que ve, i et ve finances amb les tisores preparades i diuen, però aviam, tot això d'influències per què serveix? I vaig dir, i llavors vaig sobre dades, i jo em vaig fer pressupost amb dades, i mira, és que més del 50% de la gent decideix la destinació a la que anirà pels vídeos que veu a xarxes socials, que han creat creadors de continguts, i llavors no, si em talles això les ventes cauran, però i em va mirar i em va dir, m'ho estàs dient en sèrio? I diu, o és una excusa per aguantar el pressupost? No, és en sèrio. Llavors crec que les coses han canviat molt, i això és una realitat a dia d'avui. Jo quan dono classe sempre els hi pregunto, i la gent, és que jo la teva més que la morta quan em van dir que el seu lloc on fan cerques, on anem a Google la majoria de nosaltres, van a TikTok a fer una cerca de com es fan els espaguetis, ho busquen a TikTok, no ho busquen a canals que coneixem com tradicionals. Nosaltres tenim una variable, que és el 80% de la despesa en salut d'una persona són els 5 últims anys de la seva vida. Per tant, vol dir que tenim molt de públic que hem d'intentar arribar de manera tradicional, perquè un senyor de 80 anys, el TikTok... N'hi ha, però no són la majoria. Aleshores, això encara hem d'intentar treballar de les dues maneres. Clar. També pensant que d'aquí 10 anys seran menys gent, no? Però
Bueno, era només un matís que volia dir. Sí, sí. Som-hi, una paraula. Sí. Un micròfon. Francesc, aquí. Empreses tan importants com vosaltres, que teniu tan, bueno, tant impacte a la societat, fins ara la comunicació de crisi s'actuava des d'una manera, els mitjans, tot això. Però ara amb el que estem parlant, amb aquesta comunicació que surt, que són o fake news o vídeos totalment creats per IA, que es posen a TikTok, o que un usuari veu un pilot bevent un no sé què a l'hora de... coses així. Ara, com, o sigui, com gestioneu aquesta comunicació de crisi en aquests nous formats? Empreses tan importants i que teniu tant de suc, que la gent espera. Serà la família que ha hagut no sé què, el clínic l'ha liat amb no sé quantos, l'altre, això. Bueno, si em permeteu, jo crec que és un dels grans reptes que tenim tots, independentment del sector, vull dir, i anirà més. No? Vull dir, hem començat per xarxes socials, però amb la intel·ligència artificial això es pot convertir en algú bastant perillós. Jo crec que és molt important, i ja ho han comentat per aquí, una monitorització constant amb l'únic objectiu de ser el més àgil possible si realment decideixes que has de reaccionar i respondre, perquè a vegades decideixes que no. Però el més important és agilitat, perquè quan abans ho intentis frenar i tu et posicionis, abans frenaràs aquesta viralització, que això és una bola de neu, saps? Vull dir, comença i va rodant i va rodant i es fa una bola molt gran que és impossible parar-la. Vull dir que jo crec que monitorització per agilitzar, això és l'imprescindible. Després, clar, influencers, no? Vull dir, dius, ostres, nosaltres a nivell corporatiu és veritat que no ens associem amb influencers perquè no té cap sentit, però a nivell de marca de producte, no? Us demanem, Whiskas, Pedigree, sí que fem col·laboracions amb influencers. I no et pensis que anem super tranquils perquè el consumidor los va escuchar, no. Pensam, a ver què va dir l'influencer de turno, que se nos va girar en contra i pot sorgir una crisi nova, no? I aleshores el que en aquest cas intentem fer és davant mà transmetre també quins són els valors i principis d'aquesta marca nostra, i que per nosaltres és importantíssim estar superalineats, no? I ojo, no digues segons que o no hables de religió o no hables de política o no, perquè si no se'n gira en contra a nosaltres com a marca, no? Vull dir, que són maneres, hi haurà mil, però són maneres d'intentar minimitzar potencial dany, no? que puguin fer. Jo crec que és molt interessant el que has dit del tema de si decidim contestar o no, però el problema és que quan passa alguna cosa així, si tu contestes ho fas més gran. Sí. Llavors comença a agafar més volada, llavors moltes vegades decideixes i dius no dic res i aviam si mor el tema. Bueno, a nosaltres ens va passar amb el, com es diu, Carlos Real Food. Carlos Ríos. Vale? Vull dir, com es diu, microscopio y vídeo de analizo un sneakers y le encuentro un pelo y tal. Què passa? Que clar, jo, en aquell punt rep això i dic, a veure, informo a global i digo que això pot convertir-se, clar, es pot fer o superviral o no. Tu dius, bueno, la meva responsabilitat és informar però també no alarmar, no? De dir, escolta, aquest senyor és, té aquest perfil, té aquesta credibilitat, no? Vull dir, anem a posar les coses en context. La nostra recomanació és no contestar, bàsicament perquè el que dius tu, no? Feim la pilota encara més gran i no interessava, i és que a més estaven convençuts que això, si la gent posava en dubte el que estava publicant, no? Vull dir que tens que decidir molt bé quan respons, quan no, per veure si et beneficiarà o et podrà perjudicar. Sí, però també tens el tema que la gent a vegades utilitza això per aconseguir diners a les companyies, ah, sí. Busquen pressió, sí. I aquest pèl pot ser que estigui allà... Clar, però si això moria, ja no respondem. Si això va més, per això tens que estar monitoritzant. Pues durant uns dies estan mirant a veure qual, no? Com evoluciona i prens decisions, però a l'instant, saps? Vull dir, és molt immediat. L'influencer avui en dia ja tenen unes estructures darrere molts d'ells, perquè són realment una empresa que intenta, pues, generar diners, no? I aleshores
hi ha un punt de serietat molt important, no? I després hi ha empreses que et fan anàlisis dels influencers i poden veure amb aquests anàlisis, amb els seus algoritmes, et donen una informació brutal sobre quan és cert, quan no és cert, quants vots tenen, quants no tenen, quins impactes a on, quan. O sigui, realment avui tens molta informació perquè l'influencer per se ja és un nou canal, no? O sigui, tenim la televisió, tenim la ràdio, tenim l'exterior, hem tingut el de sempre, més, i hem anat afegint coses i ara l'influencer és un més dintre d'aquest escenari. Si no estàs amb ells, si no estàs amb aquesta lliga, pues, aleshores estàs perdent un tros de mercat que els segueix, no? És així, no? Jo vaig veure un estudi aquesta setmana que deia que n'hi ha 250.000 a Espanya d'influencers, perquè clar, influencer vol dir el que té a partir de cert, hi ha els professionals i els que ells es consideren influencers i van disparant el que sigui, no? Que aquests tindran una tendència a caure i quedaran el que diuen els talent, no? Dius que són famosos, que ja es dediquen a això, que tenen estructures més ben fetes, però que aquests, mica en mica, pues, amb el temps aniran baixant i quedarà pues, la capa superior dels que realment fan una, no? Fan una acció positiva o és una empresa o estan vinculats a una sèrie de valors, no? Jo també crec que ho hem de girar per la part positiva, que és intentar ser molt creïble amb el que tu expliques, explicar informació sòlida i que hi sigui, no? Que sigui present, que algú quan vegi una cosa d'aquestes digui no, impossible, a Mars això no se'ls hi passaria mai pel cap, no? Això per un costat. I després volia posar un exemple que hem fet al clínic. Varen fer un càstig de TikTokers i aleshores tenim 6 professionals a la casa que estan fent TikToks. Això ens ha servit de moltes coses. Primer, controlar el que surt. Dir a la casa que, ei, si voleu fer TikToks, passeu per casa nostra. Varen fer una mega campanya, vam fer un càsting, i ara el comencem, però hi ha una infermera que explica com es prepara un quiròfan, i ella agafa el seu mòbil i ho explica, i això és interessant. Per tant, intentar aliar-nos amb la gent nostra, clar, 8.000 i escaig persones, cadascú és un pare i de sa mare. I llavors la nostra opció ha estat aquesta, no? Permetre a la gent que faci, però controlat per nosaltres. No ho sé, eh? Podem equivoco i d'aquí un any tenim una crisi del dimoni i ens hem equivocat. Fins ara us funciona? Perquè nosaltres sí, deixem tripulants sí. I tal, també es fa, i a vegades de dius... No, si ens passa això, posaré el càrrec a disposició, però... Bé, jo sense conèixer, suposo que és una superbona manera d'apropar-te, no?, al consumidor, al final... Sí, perdona, eh? No, jo record, perdona Sandra que em posi un moment al teu terreny perquè com que vaig estar bowling també recordo que un dels casos en les que a l'hora de publicar sempre hi ha un sentiment a l'hora de publicar, no? Més o menys negatiu. Recordo que un dels punts a Welling que reduïa molt aquest sentiment era quan una persona de la casa t'explicava una cosa que tu no sabies, no? Pilots, tripulants i de més. De fet, és una part de la vostra estratègia molt, molt important. Nosaltres a Sala de Família, que som poquets, encara ens costa allò de posar davant de fer TikTok de treballadors, no ho hem acabat de plantejar, però en el cas de Welling recordo azafata hipòxica. Era una TikToker, no? Una influencer que era hostessa i t'explicava coses que tu no sabies, no? Sí. És veritat que també al final has de controlar perquè hi ha alguns que es fan molt grans, de fet, hi ha una que ha deixat la feina per dedicar-se a creadora de contingut. I a la que es van fent grans, arriba un moment que ja no són empleats de la teva companyia, sinó són del sector. I aquí és on has de... Tenim tota una guia per social media, per tots els empleats, en aquest sentit de... Com ho gestionem, però sí que jo crec que al final nosaltres un dels pilars, tenim 5 pilars de l'estratègia i un és la humanització de la companyia. És la humanització de la companyia i és explicar el que volem explicar en comptes de dir com funciona un centre d'operacions, ho puc explicar jo, però el que fem és que ho expliquen els empleats, perquè llavors la gent es veu molt més propera i és un dels pilars que treballem molt per poder acostar una mica la companyia de la gent. També té un risc, això, perdó, també sí. Té un risc perquè, clar, al final dones veu a treballadors i nosaltres ara, et parlo també d'un exemple, Sagrada Família, us explicava abans que tenim com a repte constructiu aquesta torre principal que en principi estarà acabada a finals de l'any que ve i que voldríem inaugurar el 2026 coincidint amb l'aniversari de la mort d'Antoni Gaudí. Clar, haurem de fer una tasca de sensibilització als nostres treballadors perquè no podem arriscar-nos que una persona que treballa a la grua o que està construint un dia amb el seu mòbil digui
mira que maca, no, no, és que jo vull això, protegir-ho, perquè vull comunicar-ho quan jo vulgui, quan jo cregui, i una estratègia de comunicació de mesos, de feina, pots veure's esbombada perquè algú amb la seva millor intenció vulgui posar un vídeo dient mira que maca ha quedat la creu que acabo de posar allò. Llavors és un punt que a nivell de sensibilització, abans ho has mencionat al principi. Ens va passar amb la vida del Barça, hem passat això. Amb el de les noies, de... sí. Sí? Doncs mira. Sí, sí, va sortir una foto de l'hangar. A veure, em toca moderar i us dic perquè ens podríem allargar amb la conversa, que és molt interessant, però ens queden pocs minutets i m'agradaria introduir un tema abans de donar pas a una roda de preguntes ràpida, que és que al llarg de la sessió d'avui s'ha parlat del baròmetre Edelman, que mesura la confiança en empreses i institucions. Hi han hagut titulars o han sortit síntesis d'una crisi de confiança generalitzada. Sí que és un dels insights, però quan tu, del baròmetre, però quan tu l'estudies una mica, el que et diu és que la crisi és gravíssima o molt gran en el cas de polítics i en el cas de mitjans de comunicació. En canvi, deixa empreses i institucions més ben parades. De totes maneres, a la taula de CEOs ha sortit els temes de incrementar des de les empreses la visibilització d'aquest compromís, d'aquest compromís, aquesta responsabilitat social, aquests reptes de Nacions Unides, els ODS, aquí he vist en totes les vostres comunicacions, però sí que és veritat que com a professionals de la comunicació, en el meu cas jo treballo a la Universitat Oberta de Catalunya, moltes vegades aquestes estratègies de comunicar aquest impacte social, abans també s'ha parlat, o aquest benefici social de l'activitat de les nostres empreses o institucions, moltes vegades s'associa a estratègies de washing, deixeu-m'ho dir d'aquesta manera, vale? Greenwashing en el cas de l'angle de sostenibilitat o canvi climàtic, purple washing en el cas del tema de la igualtat, etc. Com creieu que des de la comunicació hem d'equilibrar el to, els missatges de marca en aquests angles més socials, aquest benefici social de la marca, evitant que es percebi com a maquillatge, no? No sé si algú vol respondre o tothom. Jo crec que, a veure, la línia pot ser molt fina, no? Entre el que es pot percebre com està intentant fer una neteja d'imatge i quan tu realment estàs comunicant per poder inspirar, no? També altres empreses a que facin el mateix, perquè aquest és l'objectiu. Vull dir, al final, tu com a empresa fas o tens certes estratègies de sostenibilitat, d'inclusió i diversitat, etc. Perquè és el correcte, no per res més, no? Aleshores, jo poso un exemple molt concret en el nostre cas, que a més no és una oportunitat sortida d'una crisi, no? Nosaltres vam tenir una crisi reputacional derivada d'un tema d'inclusió i diversitat fa uns anys, que al final això el que ens va fer adonar és, ostres, no sabíem, però teníem un gap aquí, no? I això vol dir doncs, manos a l'obra, i ens vam posar a treballar manos a l'obra. Ens vam alinear, vam entrar en col·laboració amb alguna entitat perquè ens ajudés també, i al cap de poc temps ens deia, no, pues vamos a hacer esta comunicación para decir no, perquè... I van dir, no és que no volem perquè estem fent això perquè creiem que és el correcte, no per anar a sortir, perquè si no, aquí, o sigui, el quan, com i què dius, pot ser el que acabi definint el que és un washing o no, no? En el nostre cas vam estar treballant pràcticament 3 anys a nivell d'inclusió i diversitat, a nivell intern, per assegurar que primer estàvem nosaltres convençuts que estàvem fent el correcte, que estàvem avançant, i un cop tu et sents segur, doncs, bueno, ara ja puc anar fora i explicar el que estic fent per inspirar, no? I al final ha sigut una oportunitat, o sigui, d'una crisi ha sortit una oportunitat. Però el que volia comentar sobretot és que nosaltres com ho enfocam és amb un enfoc més de, que li diem inside out, no? O sigui, és de dins cap enfora. És a dir, jo no m'ho vaig a fora a explicar el que hago, no. Primer, jo aquí vull convèncer, aquí vull enamorar, aquí vull que estigui superconvençut és els nostres empleats. Un cop ells estan, o sigui, saben el que estan fent com a companyia, estan supermotivats, és que ells són, automàticament es converteixen en els nostres ambaixadors. És que no cal ni que me vaya jo fora a explicar, és que són ells els que ho fan. I al final tens una força aquí potencial brutal, no? O sigui, han fet aquesta feina a nivell intern pues, molt intencional durant molt de temps i ara, tímidament, començam a sortir fora a comentar què és el que estamos haciendo i ens donen premis i tot, vull dir que estem evolucionant molt bé, però seguim tenint els peus al terra, seguim sent humils, dient, escolta, sí, hem millorat molt, però sempre es pot millorar, no? Vull dir que
seguirem treballant per seguir avançant. Però el que volia comentar és aquest enfoc més de dins cap en fora, no anar fora directament per netejar imatge. Molt bé, us sembla si... Ja havia alguna cosa? M'ha semblat sentir-te. No, afegint això, nosaltres en general tenim estructurada una certa comunicació que va versus el canvi climàtic, les accions que estem fent per tot això, i aquesta està estructurada i sempre és la mateixa. En el mateix sentit, 30.000 plaques solars, un forn elèctric és el pioner del món, i tot, però quan són coses extres, això no ho comuniquem mai. No? O sigui, les ajudes que hem fet a la Dana, això no ho expliquem. L'ajuda que hem fet a Ucrània, no l'expliquem. L'ajuda que hem fet aquestes ajudes concretes, no les fem, no comuniquem res. Simplement la fem i ja està. No? Perquè s'ha de fer, clarament. Com que s'ha de fer, però no cal que ho expliquem. Molt bé, em sembla una bona recepta. Obrim un torn de paraules, ni que sigui breu, abans de donar pas a la conferència del Santi Tejedor. Alguna pregunta que vulgueu adreçar a aquests ponents de luxe que tenim aquí? Endavant. Bon dia. Està la Sandra. Tindria una pregunta molt concreta. Perquè has dit que teniu una guia de social media per empleats també. Jo he estat molts anys treballant en comunicació corporativa a un grup de clíniques de salut i sempre dèiem que la línia on es situava, perquè al final és la teva marca personal com a persona, doncs el teu perfil d'Instagram o el que sigui, on posaves com la línia de l'empresa on pot marcar les línies vermelles d'una cosa que és com capital personal. Al final, evidentment, les xarxes socials són pròpies de cada empleat i és un canal perquè ells expressin, però sí que hi ha una guia de coses, tu no pots parlar de coses que vagin en contra de la companyia, no pots perjudicar la companyia. També hi ha una part de guia de se'ls dona informació a molts empleats que no tenen segons quina informació, que quan la tenen, com bé deia la Neus, l'utilitzen en favor de la companyia. Llavors també hi ha tota aquesta part de dir, bueno, tot això és el que som com a companyia. Llavors, no és només el que no hauries de fer, sinó intentar guiar també i ajudar, perquè ens venen a preguntar coses moltes vegades de ostres, doncs no sabia això, o per exemple, tenim molts pilots que un pilot entén molt la sostenibilitat de l'aviació. Llavors tenim molts pilots que quan estrena un avió de nova generació pensa i diu, avui he agafat aquest avió, redueix tant les emissions, llavors tenen també uns punts de contacte, telefonen a l'equip meu de sostenibilitat a vegades ostres, explica'm més sobre el nou avió, quan hi ha un nou avió els anem a explicar, que el provin, que vegin com són els motors, com redueixen, perquè al final el que vols és que el pilot quan estigui dient hola, hem arribat a Barcelona fa molt bon temps i avui hem reduït un 20% les emissions perquè anem amb un avió d'última generació. Llavors va més en aquest sentit, no és tant només un dia que està prohibit, sinó escolta, què et dono perquè tu siguis ambaixador de la meva marca quan l'expliquis. Merci. Molt bé, alguna... Sí, endavant. El micròfon. Gràcies. Hola, bon dia, gràcies per la taula i el contingut. Una pregunta per en Xavier. Bueno, sou tres Javiers, em refereixo amb ell. Ens podries explicar, si us plau, quin paper juga dintre d'aquesta estratègia de comunicació corporativa que heu estat comentant, quin paper juga o pot jugar el vostre espai corporatiu? El vostre espai corporatiu públic, l'Espai Roca. Sí. Vull dir, el teniu incorporat en aquesta estratègia? Sí, el tenim incorporat. No? I quin paper juga? Potser abans era com el mecenasga, no?, que es deia, i avui en dia és un espai amb el qual nosaltres intentem. O sigui, de fet, quan el vam inaugurar, vam anar a l'alcalde i li vam dir, mira, fem aquest espai per el que el vulgueu, no? El teniu obert i en tenim més com aquest i feu-lo servir pel que el vulgueu, però volem que es debateixi sobre arquitectura, sobre disseny, sobre innovació i que la gent, sense pagar res, pugui anar allà i pensar en el futur. No? El tenim incorporat d'aquesta manera i a cada país on tenim aquests espais, doncs que ara tenim 7 i estem fent el de l'Índia, és exactament el mateix model, no? El deixem obert perquè ens enriqueix a nosaltres, però enriqueix a la societat, perquè com a empresa considerem que estem a la societat, no? I aleshores tenim un cert impacte, i dintre l'impacte del món d'arquitectura i de l'empresa i del disseny, doncs ho fem a través de foros de discussió com són aquests, no? Això ho tinc posat. Molt bé, ho deixem aquí? Sí? I donem pas a l'altre punt a l'ordre del dia. Moltes gràcies. Gràcies.